Molt bon dia, senyores i senyors diputats, mitjans de comunicació, públic assistent. Benvinguts tots a la sessió ordinària del plenari de la Diputació Provincial corresponent al mes de febrer. Abans de donar pas a l'ordre del dia, vull, en nom de tots, desitjar la immediata i pronta recuperació de la diputada Ana Belén Edo, aquí vaig tindre la sort de l'altre dia de poder estar en ella i veure que està recuperant-se amb rapidesa de l'important susto que va tindre en l'accident de circulació. Esperem pront tindre-la així en normalitat. Senyor secretari, té la paraula per al primer punt de l'ordre del dia. Sí, lectura i aprovació de l'acta de la sessió anterior que se corresponde con la celebrada el pasado 27 d'enero del 2015. Senyor Colomer, té la paraula. Sí, no, res a dir de l'acte, però sí que em permetrà, senyor president, que li trasllade l'agraïment del nostre grup a l'interès personal i del seu grup que van mostrar per el tema que ha esmentat abans de la portaveu adjunta, Ana Belén Edo, transmetre-vos a tots, companys i companyes de la Diputació, a tots vostès, per guardar les formes, l'agraïment, la salutació de la companya Ana Belén. Com ha dit el president, evoluciona molt bé, ella és lluitadora i jo crec que molt pront la tindrem entre nosaltres, però estem molt agraïts. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Colomer. Senyor secretari, correspon votar l'acta. Vots a favor de l'acta? Unanimitat, senyor president. Dono lectura al segon punt de l'ordre del dia. Sí, es dación de cuenta de las resoluciones de presidencia que van de los números 205 al 681 y que se corresponde al periodo de 20 de enero a 16 de febrero del 2015. Muchas gracias, señor secretario. Doy lectura al punto número 3, dice del área de presidencia. Es un punto de dación de cuenta de la memoria anual de secretaría correspondiente al ejercicio 2013 en función de la obligación que todavía mantiene el vigente reglamento de organización, funcionamiento y régimen jurídico de las entidades locales. Don lectura al punto número 4. El punto número 4 viene en formato proposición, con lo que procedería a ratificar la inclusión en el orden del día, y el punto hace referencia a la aprobación de la participación de la Diputación Provincial como beneficiaria en el Plan de Empleo Conjunto 2015 de las Administraciones Públicas Valencianas y de aceptación de las condiciones contenidas en el borrador de la resolución. El dictamen ha sido favorable por unanimidad. Respecto de la urgencia de este punto y de los que requerisquen durante la celebración del plenario, ¿votos a favor de la urgencia? Unanimidad, señor presidente. Respecto del fons del asunto, señor Salvador, de la palabra. Sí, muchas gracias, señor presidente. Nosotros, el Grupo Socialista, ha apoyado todos los puntos que han venido siempre en el tema de creación de empleo, así lo sabe el presidente de la comisión, y en eso hemos estado completamente de acuerdo. Solamente que, como aquel diría, que me felicito a mí mismo porque les dije que en febrero traerían ustedes aquí el segundo el plan de empleo conjunto, el tercero. Y lo harían porque era una estrategia política. La anterior salió en noviembre del año pasado, fueron todo el año incapaces de poner en marcha el plan de empleo conjunto y ahora en cuatro meses hemos tenido dos. Enhorabuena por el trabajo y por llegar a tiempo a principios del 2015 en una época electoral en la que hay que bajar las cifras del desempleo como sea y en el que hemos de generar empleo de la manera que sea. Es un plan de empleo, después del primero que fracasó de manera absoluta, del segundo, en que el presidente y yo de la comisión discrepamos de que tuviera la efectividad que debería de tener, y que volvimos a ofrecerles la disponibilidad del Grupo Socialista, que entendíamos que un plan de empleo conjunto deberían de haber más agentes sociales, empresarios, sindicatos y demás grupos políticos, y volvemos a repetir el mismo modelo del anterior. Ojalá, de verdad, sí que sea el de la creación de empleo. Van a tener nuestro respaldo, pero evidentemente creo que en el tema de empleo hemos aportado ya a este grupo distintas mociones, distintas ideas aquí, tanto nosotros como el Bloc, como se ha trabajado con sindicatos y empresarios, y entendemos que eso se debería de haber reflejado aquí. De verdad, es una creación de empleo estable, de unas bases económicas para el futuro y no un tema de contratación rápida a 6 horas, a 2, a 4, a 8, según interese a cada ayuntamiento, y que, pues eso, el anterior plan nos llevó solamente a 395 parados menos en las listas de empleo. Muchas gracias, señor Sales. Ok,
Gràcies, senyor president, senyores i senyors diputats. El que portem avui, efectivament, és l'adhesió de la Diputació al Pla d'Empleo Conjunto de 2015, després del que entenem és el resultat satisfactori de l'any passat, en el que pràcticament es va exhaurir la quantitat subvencionada per part de les tres administracions, en aquest cas, Generalitat, Diputacions i Ajuntaments. En quant la Conselleria aprove la nostra participació en aquest pla d'ocupació, nosaltres passarem per el plenari les bases i la convocatòria per a que els ajuntaments de la província, el més ràpid possible, puguin incorporar-se i puguin també participar. Dia jo abans que l'èxit del pla de l'any passat i les dades me reafirmen en aquesta qüestió. De l'aportació que es va fer l'any passat, el 90% dels diners que es destinen a la subvenció, el 90% es van executar. Per tant, si tens un pla que té un pressupost i eres capaç d'executar-lo en un 90%, només es pot qualificar que d'èxit. El que foren 400 els treballadors beneficiats d'aquest pla d'ocupació no és més degut a que els ajuntaments van triar dins de les possibilitats que li oferia les bases escollir un model determinat en el que en lloc de ser 2, 4, 6, 8 hores, com deia el senyor Salvador, van agafar aquells contractes que eren de major duració, de més hores de duració i que per tant són els que li van interessar a cada ajuntament, però torna a dir, els ajuntaments inclús on més parats n'hi havia, com era el cas de Vila-real, d'Onda, d'Alcora, de Castelló, van posar inclús més quantitat econòmica de la necessària per a poder donar major cobertura. Per tant, entenem que en una execució del 90% de lo pressupostat i 400 treballadors beneficiats, doncs és una quantitat suficientment raonable i satisfactòria per a poder estar moderadament satisfets. I aquesta és la qüestió, i aquest és el plantejament, i aquestes són les bases que pràcticament enguany van a ser les mateixes i a les quals ens acollirem. Dir al senyor Salvador que ho fem per interessos electoralistes. Home, doncs al final, si fas, per què fas? Si no fas, per què no fas? Eleccions n'hi ha tots els anys, senyor Salvador. L'any passat van haver eleccions europees, vull dir que al final eleccions n'hi ha tots els anys. En el 2011 va haver eleccions generals perquè es van avançar. Si no haguem sigut al 12, haguem tingut en el 11 municipals i autonòmiques, en el 12 generals, en el 14 europees i ara en el 15 torna a haver. Per tant, si fos només que se poguera treballar quan no n'hi ha eleccions, només treballaríem a lo millor un any de cada cinc. Señor Salvador. Sí, gracias, señor presidente. Bueno, señor Sales, como siempre coincidimos en el fondo, hay que crear empleo, pero no se ofenda por mis palabras. Es que el 2013 estuve durante 6 meses seguidos diciéndole que pusiéramos en marcha el plan de empleo y hacían como lo del lobo, ya viene, ya viene, ya viene. Vino pues en septiembre hacia octubre, el siguiente año se retrasó hasta noviembre y ahora muy rápido ha venido. Bienvenido, bienvenido sea este plan y ojalá no sean 400, sean 600. Claro que sí, por supuesto, pero no deje usted de que yo le diga que cuando juegas una final quedar segundo no es nada. Es decir, aplicar el 90% del presupuesto en una provincia donde el paro es acuciante y lo golpea de manera importante no es una satisfacción, debería ser el 100%. Por supuesto que el 100%. Ha habido ayuntamientos que no se han acogido. Evidentemente, del dinero que ha sobrado de otros ayuntamientos, se han acogido otros ayuntamientos que tenían un paro evidentemente más acuciante y unas cifras altas. Por supuesto que estamos de acuerdo en el fondo de que se creen planes de empleo, y sean elecciones o no, pero permítame también de expresar mi punto de vista. Van a tener nuestro apoyo, espero de verdad que este plan de empleo genere muchos puestos de trabajo, solucione el problema de que mucha gente pueda encontrar trabajo, al menos que sea por 3 meses, de aquí hasta mayo, y a partir de mayo pues ya hablaremos si hemos de seguir insistiendo en esta casa a otros planes de empleo más estables o a una forma distinta de hacer los planes de empleo conjuntos. Sí, gràcies, senyor president. Jo agraïs que, evidentment, el recolzament per part del grup socialista i com també de Compromís de això i, evidentment, compartint un determinat diagnòstic no estem d'acord, evidentment, en les solucions. No en són 400 ni són 800, senyor Salvador, són 8.000 els llocs de treball que s'han creat en aquesta província en el darrer any, 8.000. Per tant, al final, així estem parlant o estem centrant aquest debat en un pla d'ocupació molt concret, molt específic. Vostès saben que aquest no és específicament el nostre model. Per a nosaltres, tenim un doble model. En aquest cas, és un model més intervencionista, com és aquest del pla d'ocupació, però tenim un altre model que el coneixen perfectament, perquè és l'estratègia d'ocupació que
des de fa 3 anys ja estem implantant en esta Diputació, en el qual treballem formació per a desocupats des del convenciment que la millor qualificació i les millors competències dels treballadors milloren la seva empleabilitat, una estratègia en la que treballem també la innovació, la incentivació de la innovació i l'emprendedorisme, i una estratègia en la que treballem també la consolidació empresarial. Al final, dones compte, en el Pla d'Empleo Conjunto, i sé que és més intervencionista, i sé que és de polítiques actives d'empleo, que tant del gust seu és, al final creem 400 llocs de treball. Jo no sé en l'altre quina part és imputable o no és imputable a la Diputació, no ho sé, però si des de luego la província de Castelló en aquests moments se troba davant d'una nova realitat econòmica en la que s'han creat 1.000 noves empreses, en la que s'han creat 8.000, en la que n'hi ha 8.000 parats menys, en la que la província torna a batir el seu rècord d'exportació, etc, etc, si en algo, esta Diputació ha pogut contribuir a això, evidentment estem satisfets i anem a continuar treballant en aquesta doble, dualitat en la que n'hi haurà per un costat polítiques actives d'ocupació i per l'altre una estratègia d'ocupació que evidentment està donant molt millors resultats. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Sales. Sometem a votació el dictamen, el punt número 4. Vots a favor. Unanimidad, señor presidente. Dono lectura, señor secretario, del punto número 5. Proposición, aprobación, solicitud de subvención para realizar 2 programas de talleres de empleo en los centros CEDES. El dictamen es favorable por unanimidad. Sometemos a votación el dictamen. Voto a favor. Espera, explicación de voto. Señor Sales, té la palabra. Gràcies, senyor president. Són 2 tallers d'ocupació que se desenvoluparan en els 2 centres CEDES, en un, en el d'Albocàsser, i l'altre en el de Llucena. Els 2 tenen com a característica principal que van amb certificat de professionalitat, de tal manera que garanteixen una millor empleabilitat de les persones que allí se formen, perquè tenen una millor qualificació i competència professional. L'un, el que se fa en Albocàsser, té la finalitat després el títol és de promoció a través de les noves tecnologies i va destinat a trobar llocs de treball de cara a la ruta del sabor. I el de Llucena és de promoció comercial i dinamització econòmica i va orientar sobretot a treballadors procedents de la ceràmica, del sector comercial, que han patit molt durant la crisi i que en aquests moments poden trobar una nova via d'inserció laboral. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Sometem ara sí a votació el dictamen. Vots a favor. Unanimidad, senyor president. Donen lectura al punt número 6. Sí, proposición de aprobación del plan agrupado de formación continua de formación para el empleo 2015. El dictamen es favorable por unanimidad. Señor Salvador. Sí, señor presidente. Como antes le he dicho, nosotros vamos a estar aquí en la línea que estamos siempre con el tema del empleo. Vamos a apoyarlo, ya lo hemos hecho en la comisión. Pero simplemente un matiz que ya comenté el año pasado, quiero recordar, cuando se aprobaron estos planes de empleo. Utilizar eufemismos pues a veces puede crear confusión. Los 3 planes que vamos a votar a favor no dejan de ser un plan de formación continua para el empleo, continua externo a la Diputación e interno. Por lo tanto, nos parece correcto que los funcionarios y que los trabajadores de los ayuntamientos y quien pueda acogerse a todos estos planes de formación continua lo hagan. Es mejor servicio para los ciudadanos y, por supuesto, vamos a estar a favor. Senyor Sales. Sí, gràcies, senyor president. Agrair també als grups de l'oposició per el seu recolzament a aquest pla. Efectivament, els plans de promoció de formació estan promoguts per part de la Diputació i responen a l'estudi de detecció de les necessitats formatives que s'ha dut a terme al llarg del 2014. El pla al que fa referència el senyor Salvador, que és el Plan Agrupado de Formación para el Empleo 2015, és el nom que té el pla que ve de l'INAP, de l'Institut Nacional de les Administracions Públiques. No és el nom que li otorga la Diputació, sinó que és el nom oficial que té. I els plans que depenen directament de la Diputació són tant el continuo externo com el continuo interno, i s'estenen el nom que tenen. En qualsevol cas, satisfets que des del convenciment que tindre funcionaris ben formats al final implica tindre una administració més moderna, més àgil i més eficient, i això també redunda en beneficis econòmics positius per a la societat, i per això en una inversió de 188.000 euros se faran 59 accions formatives que afectaran a més de 1.500
funcionaris de la província que estem segurs que quedaran satisfets de que des del servei de formació puguen trobar millor formació de cara a aplicar el seu treball en la Diputació. Gràcies, i en els ajuntaments. Moltes gràcies, sometem a votació, per tant, el punt número 6. Vots a favor? Unanimidad, señor presidente. Dono lectura al punt número 7. Proposición, aprobación, plan de formación continua externo 2015. El dictamen es favorable por unanimidad. Vots a favor del dictamen? Unanimidad, señor presidente. Dono lectura al punt número 8. Proposición, aprobación, plan de formación continua interno 2015. El dictamen es favorable por unanimidad. ¿Vots a favor del dictamen? Unanimidad, señor presidente. Don lectura al punto número 9 de la Comisión de Hisenda. Es un punto de dación de cuenta del estado de ejecución del presupuesto de la Diputación de Castellón, organismos autónomos y consorcios, correspondiente con el cuarto trimestre del 2014. Donem pas al despatx extraordinari. Señor secretari, llisgue el primer dels punts de la Comisión de Presidencia. Es la proposición sobre concesión de distinciones para el Día de la Provincia. Gràcies, senyor president. Breument, és públic i notori que el meu grup no està molt per la labor de reforçar la identitat provincial. També és públic i notori perquè així ho vam manifestar en l'anterior plenari que el procediment no ens semblava prou transparent ni participatiu i per això ens vam abstenir en el reglament. També que la formalització dels premis d'enguany s'han fet per un procediment administratiu que enteníem que no era l'òptim. Així ho vam comentar en la Junta de Portaveus. La forma correcta enteníem era un plenari per a convocar i un posterior plenari per a atorgar els premis després de passar els 10 dies d'exposició pública que estableix el reglament. La premura de les dates, és veritat, se'ns va contestar, produïda perquè vostès van fer la modificació del reglament recentment. Si l'haguem fet fa 6 mesos no haguem tingut aquest problema. Ha forçat un sistema d'aprovació, diguem-li, de simulació en diferido, que en qualsevol cas és absolutament legal i per tant no tenim res més a dir, simplement esperar i confiar, i tenim la certitud que en les properes ocasions, els propers anys, se farà del mode que seria l'òptim. Dit això, el meu grup celebra les candidatures, celebrem el reconeixement, ara que ja som públics, ho podem dir, a la universitat com la casa gran de la ciència, en un moment on des d'algunes institucions s'ignora maliciosament la ciència filològica. Celebrem el guardó a un esportista, entenent que més enllà del premi als èxits se premia el treball constant i poc visual dels entrenaments, de la superació de les lesions, i per tant estem premiant una actitud i ho celebrem. Sincerament, celebrem el reconeixement a les nostres bandes, que són un vertader i gens discutible bé d'interès cultural. Celebrem el reconeixement a la solidaritat. Aquí, des de la solidaritat, tapa les vergonyes de les administracions que no som capaces de transformar la realitat social, i celebrem el Premi a la Innovació a un jove en la confiança que els pròxims joves que premiem per la innovació no hagin tingut que abandonar Castelló per a triomfar. Votarem a favor. Senyor Colomer. Sí, moltes gràcies, president. Nosaltres el que pensem d'aquest procés ho vàrem dir en la Junta de Portaveus. Pense que hi ha deliberacions que no és bo que abusem de les mateixes. Crec que els preliminars han sigut manifestament millorables, però una vegada es coneix la relació de candidats, de gent que, més que presumiblement seran guardonats, no podem més que reconèixer la potència de les candidatures, el punt de trobada, i des de llavors celebrar també a cadascun dels premiats el reconeixement dels atributs, de les virtuts que evidentment acrediten. Jo, per quedar-me en l'alta distinció, faria una reflexió simplement per a que quedés en la memòria col·lectiva de tots nosaltres i d'aquesta institució provincial. En relació a la Universitat Jaume I, és evident que és l'element més revolucionari que ha conegut la província en un segle, per dir-ho en termes temporals d'aquesta manera, que és el gran revulsiu i el gran motor d'esperança per a reviscolar l'economia, la societat, la cultura, la identitat, etc. I que ha passat de ser un refugi de talibans i d'allò del qui em paga manda,
era la opinión oficial que emetía esta casa respecto a la UGI a ser guardonada y distingida amb la més alta consideració. Jo crec que això és bueno, un fet importantíssim i, en tot cas, enhorabona a tots i que l'acte sigui el més entranyable i digne possible. Moltes gràcies. Moltes gràcies als dos portaveus per les seues intervencions. Crec que l'origen d'esta proposta de modificar el reglament d'honors per al Dia de la Província retre homenatge a institucions i persones que, més enllà de les seues trajectòries curriculars, suposen un viu exemple del que una societat com esta necessita. Crec que amb eixa vocació d'exemple es van proposar les candidatures. És cert que els temps i, en principi, la no intencionalitat de tindre que celebrar un plenari extraordinari per aprovar aquestes distincions han fet que enguany, donat que el reglament d'honors va entrar en vigor el dia 3 de febrer, s'hagi volgut utilitzar un procediment en aquest únic plenari que se celebra després d'aquest reglament més abreviat, més abreujat, i que en pròximes edicions podrà celebrar-se amb els dos plenaris que poden permetre, pues, evidentment, una major maduració del pla de debat de les candidatures. Per tant, som tots conscients d'aquesta situació i evidentment, en suma a la felicitació i crec que a l'encert d'unes opcions, d'unes candidatures, que en el cas de l'alta distinció per a la Universitat Jaume I suposa el reconeixement al major centre de coneixement que aquesta província mai ha tingut, a la major revolució social que aquesta província ha tingut, que en els seus 24 anys d'història, els seus més de 15.000 estudiants en aquests moments en el centre, pues, sense dubte obri un espai d'il·lusió al futur, no només en l'espai de la formació, sinó també en l'espai de la transformació social. Un centre que ha permès que una important part del talent es pugui retindre en el territori on l'ha vist néixer i que crec que és un aliat estratègic no només per a les institucions, sinó també per a la societat castellonenca. En el cas de la distinció al mèrit cultural, les bandes de música de la província són, sens dubte, el major fenomen cultural d'esta terra. Els artistes, els més de 4.600 artistes que al llarg de les 80 bandes en 80 pobles de la província estan, són, en molts casos, artistes que, per amor a l'art, en tots els seus casos mai més ben dit, aporten el seu granet de contribució a fer possible que la cultura tingui una capilaritat que arribi a l'últim racó del terme. Allà on no es pot fer una exposició de quadres, allà on no es pot fer un concert important, on no es pot fer o no es pot inaugurar una escultura, sempre allí hi ha una banda de música tocant permetent que la gent pugui disfrutar de la cultura en la proximitat. La distinció al mèrit per la solidaritat admet poques dubtes davant del perfil curricular d'aquest capellà nascut en Forcall, del padre Ricardo García, que ha exercit tota la seva tasca pastoral en la capital de la Plana i que s'ha preocupat des del primer moment d'aquelles persones més desarraigades, d'aquelles persones més desestructurades, d'aquelles persones més allunyades de qualsevol oportunitat, de l'últim eslabó en la cadena de les persones que necessitaven atenció per part des de més. Per tant, crec que la seva tasca, àmpliament reconeguda en tots els àmbits, també mereixia que des de l'àmbit provincial se poguera premiar. La trajectòria del distingit com a mèrit innovador de Pep Gómez és una trajectòria esgarrifadora en els plaços, en els temps. Als 14 anys crea constituir la seva primera empresa, als 17 anys treballa en Silicon Valley, als 19 anys és assessor del vicepresident de Google i avui, als 23 anys, té una empresa amb 50 tècnics superiors a cavall entre Barcelona, Madrid i Nova York i dona servei a 1 milió d'usuaris en la seva aplicació Fever. Crec que és un exemple del que la innovació fica al servei del talent d'una persona jove, emprendedora i valenta, pot ser capaç de fer, i un viu exemple del que molts joves poden arribar a ser en la nostra terra. I la distinció al mèrit esportiu per a Roberto Bautista
pues, suposa el reconeixement al tenista castellonenc que més alta posició ha alcançat en el rànquing internacional. L'any passat va ocupar el número 14 en el rànquing internacional, i a més també el viu exemple, com s'ha dit, d'un tenista fet des de la terra, fet des de la base, entrenant des de la base del Club de Tenis Castelló i amb tota la vocació i l'amor i l'estima per una terra de la que fa gala i la representa sempre que considerem. Crec que són clars exemples d'aquesta dels valors que el Dia de la Província vol representar, i des de luego crec que estem en la línia de contribuir en l'aportació d'aquests exemples, fer que les oportunitats de la nostra província de cara al dia de demà puguen ser cada dia millors. Agraïsc el recolzament dels grups de l'oposició, alhora que convide a tota la corporació provincial a la celebració el proper dia 7 de març a les 10 del matí de l'acte solemne d'entrega d'aquestes distincions en una iniciativa que crec que genera a tots un orgull d'identitat del que aquesta casa deu de fer especial gala. Sometem, per tant, senyor secretari, a votació les concessions del Dia de la Província. Vots a favor? Unanimitat, senyor president. Dono lectura a la segona, al segon dels punts. Sí, és la proposició relativa a l'aprovació del Plan de Comunicació de la Diputació Provincial de Castellà. Senyor Colomer? Ah, no, vots a favor? Sí, la paraula, disculpe, president. No, és que en aquest tema, que no em consta que hagi passat per cap comissió, ni tenim cap dictamen, ni tenim més informació, ni sabem absolutament res, pues bueno, la veritat és que voldríem, jo crec que el més prudent seria que quedaré sobre la taula per tal de, bueno, pues conèixer que se va a votar aquí. No sé si la... Jo no tenim ni idea, és un fet prou excepcional, no?, en la trajectòria als plenaris. De vegades ha passat, però estem en un d'aquests moments d'incertesa absoluta, no sabem de què va aquest tema, i en les quatre línies que hi ha aquí, en el despatx que ens han passat fa uns minuts, hi ha una línia en blanc que se suposa que, no sé, és com un xec en blanc, això, no sé, senyor president, vostè té l'explicació. Senyor Balazs. Sí, muchas gracias. Si les parece, yo se lo explico y perdonen la premura y después lo remitimos. Lo que se intenta hacer es un ejercicio de transparencia con un plan de comunicación institucional. Hay una regulación básica del Estado, aunque realmente las entidades locales no hacen uso, no conocemos ninguna entidad local, ni ayuntamiento ni diputación que lo venga haciendo. Y lo que se recogen aquí son cinco campañas de carácter institucional que ya están en el presupuesto aprobado en el 2015, de importe 85.000 euros la totalidad de las cinco campañas de carácter institucional. Y lo que se hace es darle difusión y publicidad conocimiento para que cada uno de esos cinco ejes de acción en materia de comunicación, uno en concreto dirigido al estímulo y al fomento del deporte base, uno segundo dirigido a la mejora de los hábitos en los municipios de la provincia de Castellón que celebran Bous al Carrer, uno tercero, digo, la suma del total son los 85.000 euros. En el documento que les pasaremos aparece el importe. Uno específico para la prevención de incendios en la etapa previa al periodo estival, por eso también la premura por poder llevarlo hoy, y para que la totalidad de medios de comunicación de la provincia de Castellón tengan conocimiento y puedan acceder a ellos. Uno cuarto, que es dirigido a que las personas mayores en la provincia de Castellón tengan conocimiento y a través del Servicio Provincial de Bomberos puedan instalar los servicios de detección precoz de humos para ayudarles. Y finalmente también un quinto programa de comunicación de los periodos fiscales que establece cada uno de los municipios para el cobro de los tributos que la Diputación Provincial tiene cedido en 134 casos. Son, por tanto, cinco campañas, algunas de ellas que se vienen realizando habitualmente todos los años. Lo que ha cambiado este año respecto a los anteriores es que de forma conjunta los publicitamos para un mejor conocimiento tanto de los medios de comunicación como de los vecinos. Son, insisto,
el plan de comunicación comprende 5 acciones, puede ser modificable, evidentemente, 5 acciones de un importe total sumado agregado de 85.000 euros y dedicado a la totalidad de medios de comunicación. Medios de comunicación escrito, radios, medios online y televisivos. Molt bé, moltes gràcies, senyor Barrachina. Al final, com bé s'ha explicat, es tracta d'una aposta per donar-li màxima transparència a allò que habitualment s'ha fet i s'ha fet per altres metodologies i que el que volíem era intentar ajustar-lo per a que des d'una òptica de planificació global poguessin tindre coneixement tots els grups en el plenari i a partir també de totes les empreses afectades i tots els ciutadans. Senyor Londeu. Gràcies, senyor president. Comprendran que si el que pretenien és donar-li màxima transparència, hem començat bastant malament, per tant ens abstindrem perquè no és raonable que porten al plenari una qüestió que no ha passat prèviament i del que no teníem informació. Sí, senyor president, entendrà que ens abstinguem. Jo crec que és un mal principi, no?, del que és la transparència i la història que vostè mateix ha tret pit de què va significar això en última instància. I ens abstindrem, estarem a l'espera de rebre tota la informació i conèixer de veritat el contingut i l'alcanç d'esta proposta. Gràcies. Perfecte. Sometem a votació el dictamen. Vots a favor? En contra? Abstencions? Se aprueba con el voto favorable del Grupo Popular y la abstención del Grupo Socialista y Compromís. Don lectura al punto número 3. Sí, es un punto de dación de cuenta relativo al periodo medio de pago del mes de enero, calculado de conformidad con el Real Decreto 635 del 2014. Señor Palacina. Muchas gracias, señor presidente. Es para dar cuenta del periodo medio de pago del pasado mes de enero, en el cual la Diputación pagó en 11,6 días, en concreto la entidad madre, la Diputación propiamente dicha, en 11,9-12 días, y el Servicio de Prevención de Incendios, el Consorcio de Bomberos, lo hizo en 9 días y el Patronato Provincial de Turismo lo hizo en 8 días y medio. El resultado global de las tres agregadas es 11,59 días. Moltes gràcies. Dono lectura al punt número 4. Sí, es también dación de cuenta de las resoluciones de presidencia por las que se aprueba la liquidación del presupuesto del 14 de la Diputación y sus organismos autónomos, así como del grado de cumplimiento de las inversiones sostenibles financiadas con el superávit presupuestario del 13. Señor Barrachina. Sí, gracias, señor presidente. El contenido de este informe viene a dar cuenta de la actividad económica total del pasado año 2014 en la Diputación. Tiene un anexo obligatorio que se presenta por primera vez, que es la dación de cuenta de aquellas inversiones, en este caso 7.100.000 euros, que la Diputación llevó a cabo excediendo el techo de gasto debido a la autorización que se hace para financiar con eso que se ha dado en denominar inversiones financieramente sostenibles, de cuyo seguimiento tiene la encomienda la intervención y presenta un informe en el cual dice que efectivamente, y tal y como se pretendía, esas inversiones adicionales, porque la Diputación Provincial cumple el periodo medio de pago y tiene un nivel de endeudamiento bajo, esos 7.100.000 euros han sido invertidos acorde con lo que dice la normativa nacional, sin incrementar gastos de funcionamiento. Y el desglose de esos 7.100.000 euros son 4.800.000 en vías de comunicación, en concreto en carreteras, 200.000 euros en vías públicas, 871.000 en saneamiento y abastecimiento de agua, recogida y eliminación de residuos, 549.000 y finalmente protección del patrimonio histórico-artístico, 673.000 euros. Viene a decir el informe que efectivamente aquella parte que se autorizó a la intervención, por parte de la intervención y por parte del Ministerio, a invertir de más durante el pasado año ha sido ejecutado acorde a los criterios de no generar gastos corrientes adicionales, sino estrictamente de inversión. Y lo que es la liquidación del presupuesto del año 14, propiamente dicho, lo que viene a recoger es que la Diputación Provincial tuvo un presupuesto efectivamente ejecutado de 124 millones de euros
124.701.000 euros. Eso supone un aumento exacto de 10 millones más de gastos realizados el año pasado 2014 respecto al anterior, un nivel de ejecución del presupuesto del 89% y situándonos en el borde mismo del techo máximo de gasto potencial computable. La parte más destacable del presupuesto tiene varias. Una es el remanente, que es, llamémosle, el fondo histórico de la Diputación Provincial, que agregados los tres órganos de los que damos cuenta, el Patronato de Turismo, la Escuela Taurina y la Diputación Provincial, vienen a sumar 36.600.000 euros como remanente, es decir, como hucha, como si a día de hoy terminase la actividad de la Diputación, entre lo que debemos, lo que nos deben y los fondos líquidos, de 41 millones a 31 de enero, pues daría un saldo favorable en la Diputación de 36.600.000 euros. Eso es la variable, digamos, histórica, es decir, desde la historia de la Diputación hasta el día de hoy, hasta el último día del año pasado. Y el resultado de ese año, el resultado del 2014, es de 14.400.000 euros en positivo. Lo destacable quizás del proceso de ejecución del gasto es que, habiendo aumentado efectivamente el gasto de la Diputación Provincial exactamente en 10 millones de euros, 9.990.000, ese crecimiento hasta los 124 millones de euros se produce de manera desigual en la Diputación. En concreto, hay un aumento en la inversión en un 89%, pasamos de 13 millones a 24.584.000. Esto no es una previsión, esto es obra física efectivamente realizada, certificada y pagada. Es decir, 24.584.000, el total de inversión de la Diputación, es un crecimiento del 89% en un año, y que ha permitido pasar en lo que son las inversiones propias de la Diputación, lo que hacemos en nuestras carreteras, en nuestras instalaciones, se ha pasado de 6,4 millones a 12,100, y en aquello que transferimos a los ayuntamientos y que efectivamente ha sido invertido, realizado, terminado y abonado durante el pasado año, se produce un crecimiento de 6.600.000 a 12.450.000 en favor de nuestros municipios, que son dos crecimientos respectivos del 88% y del 89%. Puede crecer, por tanto, pudo crecer la inversión de la Diputación en el año del que ahora damos cuenta en 11 millones y medio, cuando el presupuesto creció solo en 9.900, porque hay una reducción importante en el capítulo 3, que es gastos financieros, los intereses que pagamos a los bancos. La reducción en el pasado año, en esos 12 meses, fue de un 46%, es decir, pasamos de pagar 1.300.000 a 700.000 euros. En ellos incluimos todas las operaciones de tesorería que 60 ayuntamientos de la provincia pidieron poder disponer. Y hay otro capítulo, junto a este, de pago de intereses, que también se reduce, que es la devolución de préstamos, la devolución de deudas, de un 18%. Eso permite que un presupuesto que crece en 9.900.000 pueda aumentar su inversión en 11 millones y medio y, por tanto, que los municipios de la provincia hayan podido ver cómo durante el año pasado se iniciaba y se concluía obra por importe de 24.584.000. Viene a destacar el informe que hace la intervención que la Diputación Provincial y su estado de salud económica, la que se lega para la próxima legislatura, viene a decir que si la Diputación Provincial, lo que se ha dado a llamar el ahorro neto, si la Diputación Provincial con los ingresos corrientes, los habituales que tiene, sin necesidad de pedir ninguna financiación adicional, con sus ingresos corrientes, sería capaz de pagar su actividad corriente, entre los cuales hay algo más de 20 millones de euros para gasto sanitario, algo más de 8 para todo el complejo educativo y social de Peñeta, algo más de 6, creo recordar, para el consorcio provincial de bomberos, algo más de 6 para la depuración de nuestras aguas, algo más de 5 para la recaudación provincial. Una vez satisfechos todos esos gastos, que son
nuestras obligaciones consustanciales, la Diputación tendría lo que se llama ahorro neto de 31 millones de euros. Es decir, una vez atendidos todos nuestros gastos de carácter sanitario, educativo, social, recaudatorio o el sostenimiento de las oficinas de atención a municipios, seguiríamos disfrutando a día de hoy de 31 millones de euros disponible, en este caso para la realización de inversiones. Es una cantidad que ha crecido aproximadamente en 5 millones de euros con respecto al año anterior. Y esfuerzo por el cual quiero agradecer a todos los diputados que tienen parcelas de gestión por la excepcional labor que han llevado ellos junto a funcionarios y personal laboral de la casa. Muchas gracias. Señor secretario, don lectura por número 5. Proposición de aprobación del expediente 1/2015 de modificación presupuestaria mediante créditos extraordinarios financiando con el fondo de contingencia. El dictamen de la comisión es favorable por mayoría. Señor Balachina, te la palabra. Sí, esta modificación de presupuestos tiene lugar de forma rutinaria cada año, dado que una vez cerrado el ejercicio suelen llegar facturación de parte de nuestros proveedores y también de nuestros ayuntamientos debidamente contraídos y que hay que satisfacer. En esta modificación de créditos de un importe que alcanza, creo recordar, los 42.000 euros, la partida más grande es una subvención que concedimos al Ayuntamiento de Benlloc ya en 2013 y que ha sido justificada ahora de 21.000 euros por unos desperfectos en un pabellón, y el resto son actuaciones de carácter social en servicio de transporte a otros colectivos y facturas pequeñas de las 5.100 que nos remiten habitualmente todos los proveedores que han llegado durante el mes de enero y durante el mes de febrero. Muchas gracias. Sometemos a votación el dictamen, el punto número 5, voto a favor, en contra, abstenciones. Se aprueba con el voto favorable del Grupo Popular y Compromís y la abstención del Grupo Socialista. Doy lectura al punto número 6. Proposición de aprobación de reconocimiento extrajudicial, en este caso técnica para la realización de actividades de sensibilización, interpretación y educación ambiental en el Centro Provincial de Energías Renovables, correspondiente al mes de enero. El dictamen de la comisión es favorable por mayoría. ¿Votos a favor del dictamen? ¿En contra? ¿Abstenciones? Se aprueba con el voto favorable. ¿En contra? ¿No? En contra del Grupo Socialista. El voto favorable en consecuencia del Grupo Popular y Compromís y el voto en contra del Grupo Socialista. Doy lectura al punto número 6. Proposición de aprobación de la relación de facturas de ejercicios anteriores. El dictamen de la comisión es favorable por mayoría. ¿Votos a favor del dictamen? ¿En contra? ¿Abstenciones? Se aprueba con el voto favorable del Grupo Popular y Compromís y la abstención del Grupo Socialista. Donem pas a l'apartat de mocions. Donem lectura, señor secretario, al punto número 8. Moción presentada por el Grupo Compromís sobre la realización de una feria con los productos de Ruta del Sabor, y asimismo se ha presentado una enmienda de sustitución por parte del Grupo Popular. Señor Nadeu, té la paraula. Gràcies, senyor president. Molt breu meu. N'he parlat fa uns pocs minuts amb el diputat popular que firma l'esmena o que ha de defensar l'esmena. Ja li hem explicat que la nostra era una moció acrítica, absolutament acrítica, perquè simplement ens semblava que la Ruta del Sabor era una bona idea i ben executada i que per tant no teníem absolutament cap crítica a fer, simplement que parlant en algunes de les empreses o productors que participen ens deien que entenien que el pas següent lògic era la creació d'una fira per a posar en valor aquest producte. Aquesta proposta se'ns contesta per part del Partit Popular amb una llarga i extensa projecció de futur del que s'ha de fer. Res en contra del que diuen vostès, no és el que nosaltres hem vingut a defensar, per tant no la votarem favorablement, tampoc la votarem en contra, ens abstindrem, s'aprovarà el que vostès proposen i encantats. Al final se tractava d'intentar millorar allò que enteníem que ja funcionava bé, perquè així ens ho havia demanat alguna gent de la que participava en la Ruta del Sabor. Gracias, señor presidente. Intentaré ser muy breve. La marca impulsada por la Diputación Provincial de Castellón se denomina Castellón Ruta de Sabor. Tal vez para usted, señor Homdedeu, no sea importante, pero el distintivo no podrá ser utilizado de manera que pueda causar descrédito o inducir a error a los consumidores.
como así define el reglamento que aprobamos el 17 de diciembre de 2013. El proyecto, voy a explicar un poco cómo nace y cómo ha sido el proceso. El proyecto surge de la voluntad política del presidente Javier Moliner en la necesidad de apoyar y valorizar el sector agroalimentario de la provincia. Esta diputación, a través del área de desarrollo rural y en diferentes trabajos realizados con profesores de universidad, colegio de ingenieros, agrónomos, diseñadores y cocineros, como digo, de esos trabajos surgió la oportunidad de crear una marca para la provincia con unos condicionantes muy claros. Debe ser un proyecto de largo recorrido y debe construirse desde dentro hacia afuera, enfocándola en sus inicios para que los consumidores de la provincia y a largo plazo, una vez asentada, para exportarla fuera de la provincia. El objetivo del reglamento de uso que antes he mencionado es garantizar al consumidor que el producto que adquiere, guiado por nuestra marca, es realmente aquel cuyas propiedades y valores son coherentes con la misión y valores de la marca. Desde un principio, la idea de la marca va más allá de una certificación de origen o calidad, y sabíamos que si se trataba de una marca de origen o de respaldo a productores, su impacto estaría limitado a una suma sinérgica de los impactos de las empresas que estarían incluidos dentro de la marca. Pero también sabíamos que si fuera una marca solo institucional, sus resultados vendrían determinados por el volumen de inversión en comunicación y medios que nunca son suficientes para productores y prescriptores. Como resultado, decidimos definir un modelo de marca donde su misión fuera orientar al consumidor en su recorrido por la provincia, por el territorio y por las estaciones del tiempo en cuanto a productos de mercado. Y tuvimos claro que la marca debía ser interactiva, informativa, inclusiva, participativa y prestigiosa. La elección del nombre no ha sido baladí. Buscábamos un nombre suficientemente autoexplicativo y cuyo registro fuera viable. El nombre tenía que hacer referencia a la alimentación a través de la experiencia y de los sentidos y, por supuesto, debía contener la palabra Castellón. Pero, además, debía entenderse perfectamente en castellano y en valenciano. La verdad, no sé cuál es el sentido de la moción que usted presenta hoy en este pleno. Es una moción rápida y, por lo tanto, poco trabajada. Si su inquietud es la de ayudar a la marca, primero, como es normal, dígame su nombre. Y si estas son sus dos propuestas para que el sector pueda valorizar los productos e informar al consumidor, pues ¿qué quiere que le diga? Al Grupo Popular no le cabe la menor duda de que el valor de esta provincia está en su patrimonio humano, cultural, natural, histórico e industrial. Y lo que pretende esta marca es mejorar nuestros recursos y nuestros nexos como castellanenses. Por esto proponemos en la enmienda continuar trabajando con este proyecto y desarrollar todas aquellas acciones que nos permitan mejorar. Usted propone hacer una feria similar a la Fira del Vi de Castelló y Productes de la Terra. El Partido Popular propone estar en todas aquellas ferias existentes que aporten rentabilidad tanto a los productores de la marca como en sí a la marca de Castellón Ruta de Sabor. Recogida esa directriz, recogida en el punto 3 de nuestra enmienda. Pero también y al mismo tiempo un desarrollo de nuevos eventos que recojan y que se recogen en el punto número 4 de nuestra enmienda. Decirle que estamos impulsando desde hace más de un año la presencia de productos locales en ferias comerciales y agroganaderas a través de las convocatorias públicas. Le informo que en dichas bases existe una mayor valoración para aquellos municipios que vinculen y pongan en valor los productos locales, 10 puntos exactamente, y 5 puntos para aquellos ayuntamientos y organizaciones que promuevan y fomenten actividades en las que se favorezcan sinergias de trabajo entre los expositores. Estas convocatorias pasan por la Comisión de Desarrollo Sostenible, que es la que usted representa, su grupo. Le hago referencia a su asistencia a dicha comisión porque allí hacemos algo más que contar ovejas o cabras o ganado semoviente, ya que parece ser que es lo único que hace usted en dicha comisión, como así nos informó en el debate del Estado de la provincia. Como he mencionado en mi intervención, Castelló Ruta de Sabor es un proyecto participativo donde las diferentes comisiones introducen voluntades de participación en diferentes eventos y ferias. Y vamos recogiendo sus aportaciones y las vamos desarrollando a medida de nuestras posibilidades. El Grupo del Partido Popular entendemos y apostamos
por la defensa de nuestros valores y costumbres. Creemos en la provincia, creemos en nuestra identidad y creemos en nuestro territorio, donde se realizan todo tipo de actividades y en el que el sector agroalimentario encontramos la mayor representabilidad de lo que es la provincia a través de sus productos y de su gastronomía. Hoy el sector del vino, del queso, del agua, de la trufa y de todas las comisiones sectoriales formadas entienden que desde la unidad se puede hacer frente a las nuevas demandas del mercado. Por lo tanto, todo ello requiere compromiso, rigor y claridad en todos los procesos de Castelló Ruta de Sabor. Proponemos continuar con las diferentes acciones, así como aquellas que persigue la marca, que no es otro que comunicar el valor de nuestros productos, creerse provincia, creerse que estamos haciendo buenos productos y creerse que el territorio ofrece nuevas oportunidades para su desarrollo. Y voy terminando. Los primeros pasos de la marca son muy esperanzadores, ya que la iniciativa ha sido bien recogida por los diferentes sectores. Esto puede parecer obvio, pero aunar los intereses y aspiraciones de cada sector en torno a una idea que propone la Administración no es muy común. Pero es precisamente el buen hacer y el rigor de esta Diputación la que nos permite abordar proyectos como este, ya que los productores y prescriptores han visto en la Diputación Provincial la herramienta principal para conseguir una mayor valorización de sus productos y servicios. Este rigor debe ser una constante de Castelló Ruta de Sabor. Es por esto que presentamos una enmienda proponiendo continuar con este proyecto, seguir incorporando nuevos productos y sectores, impulsar el turismo industrial donde el valor de la producción incremente los valores de consumo, acciones de mercados centrales, creación de rutas gastronómicas, seguir favoreciendo las sinergias entre diferentes sectores, establecer las bases para la formación y motivación de nuevos emprendedores y enseñar a nuestros jóvenes los valores de Castelló Ruta de Sabor. Queda mucho por hacer y en la enmienda pretendo recoger en líneas generales qué debemos hacer para que la marca pueda realizar su cometido con éxito. Y he tratado de ampliar su moción y su visión de lo que es Castelló Ruta de Sabor. Por lo tanto, yo les pediría que mostraran conformidad en las propuestas presentadas. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Nadeu, intérprete que vota a hablar. Llevamos teles ganes de viure, tío. Es una cosa, macho. Es que es espectacular. Yo no sé si contaré cabres, pero ovelles no contaré más. Sentí de sus discursos y me quedé sobat, pero de una manera impresionante. Escolte, quina falta de respecte, ¿no? Vostè me cride quan falten 4 minuts per a que entrem així. Que si hagués volgut, de veritat, que ens sumarem a això, m'hagués pogut cridar el dia que vaig presentar l'esmena. No ho ha fet. Quan faltaven 4 minuts i li he dit, què li he dit? El mateix que acaba de dir així. Nosaltres presentem això perquè alguns dels productors ens diuen que és una bona idea, vostès presenten una esmena que ens sembla raonable, no la votarem en contra, no farem debat, simplement explicarem el perquè i tal, i ja està, s'aprovarà la seva esmena, no és el que nosaltres hem proposat, però ens sembla raonable, i és una moció absolutament acrítica. I ara ve, i destapa un discurs de Fidel Castro parlant de cabres, d'ovelles i de semoientes, que, en fi, francament, bé, podria intentar posar-me al seu nivell, però per respecte a la meva persona no ho faré. Sí, nom de Déu. A veure, jo m'he remitit això al que vostè ha dit al debat. Ho va dir jo aquí i va entendre que la comissió no servia res més que per a donar ganado semoviente. Vostè en la seva moció fa una inclusió de com millorar o fer microfires, que no he volgut entrar aquí, perquè microfires a la província de Castelló no se'n fan, se'n fan fires. Detrás de cada fira hi ha tota una acció d'un poble. I, clar, definir fira a el que es fa a Castelló i microfires a el que es poden fer 134 municipis, doncs també és una falta de respecte i no li he dit res. Moltes gràcies. Sometem, per tant, senyor secretari, a votació l'esmena presentada pel grup popular. Vots a favor de l'esmena? En contra? Abstencions? Se aprueba con el voto favorable del Grupo Popular y la abstención del Grupo Socialista y Compromís. Dos lecturas, señor secretario, el punto número uno. Moción presentada por el Grupo Socialista para invertir en la mejora del Hospital Provincial. Igualmente se ha presentado una enmienda de sustitución por parte del Grupo Popular. Muchas gracias, señor presidente. Voldria començar dient que som molt conscients de les últimes notícies que han aparegut sobre l'Hospital Provincial i la tecnologia necessària. Notícies
no carenys, perdó, de confusió en este moment, però jo crec que la moció continua sent necessària i continua sent una oportunitat per a aquesta institució i vostès especialment fixen una posició clara, una postura que ajude a entendre quin serà el desenllaç enmig d'aquesta confusió i dels últims passos que s'han donat en relació a la inversió necessària i imprescindible per a que l'Hospital Provincial pugui gaudir de la tecnologia necessària per a donar el servei que se li espera i que se reclama d'aquest centre. Pensem, a més, que l'hospital es troba en una disjuntiva, en una verdadera cruïlla, o avança i es consolida en un prestigi, en una qualitat assistencial, en una identitat donada per l'oncologia i per altres serveis i especialitats, o avança i es consolida, estem en aquest moment, més enllà del debat d'avui, però molt vinculat al debat d'avui, o decau i comença un viatge de tornada, un viatge cap a la decadència, que estic absolutament persuadit que ningú volem. L'hospital són moltes coses. L'hospital són els recursos humans, és la qüestió arquitectònica, que pot albergar també la millora de la tecnologia. L'hospital és també la tecnologia, que és capital, que és cabdal, que és determinant per a salvar vides, mitigar, aliviar el sofriment de la gent, de ciutadans de la província de Castelló i per a, sobretot, reconèixer drets. A partir d'ahir, hi ha una sèrie de fets que tots coneixem des de fa temps, que és la cronificació dels errors, dels fallos, l'accelerador lineal, que és un dels temes, no l'únic, però l'eimotiv bàsic d'aquest debat, que genera la cronificació de les seues errades, que van molt més enllà de l'anècdota puntual que ningú té dret a minimitzar, però que té conseqüències que generen inconvenients en les persones, en la qualitat del tractament, en enviar la gent a casa, en dificultats afegides que inquieten els pacients, familiars i al personal mèdic, als oncòlegs i a tota la gent que estigui mínimament sensibilitzada en aquesta qüestió. També val a dir, més enllà de l'accelerador que fa falta, el Servei de Medicina Nuclear, creat fa 30 anys ara, que és també un punt de referència a nivell provincial i més enllà de les dues, per exemple, tomocàmeres, una està averiada fa més d'un any, la direcció és conscient, els serveis territorials de sanitat són conscients, no es pot reparar per l'antigüetat, està descatalogada pel seu fabricant, per tant no hi ha peces de recanvi, costa al voltant d'uns 300.000 euros, he intentat informar-me, que en la pràctica habitual de la compra via leasing són 4 anys a raó de 75.000 euros, que casualment coincideix en la quantitat que cobra una persona que ara no vull reobrir aquest debat. Vull dir, la magnitud econòmica finalment de la qual estem parlant per a donar satisfacció, viabilitat i tranquil·litat i seguretat i garantir drets, aliviar sofriment i salvar vides, doncs tampoc és una quantitat la qual ens hagi de pertorbar, ens hagi de marejar i ens hagi de fer allò de passar palabra cap a una altra institució. Recorde que aquest hospital és un híbrid conformat per dos. Un som nosaltres, vostès pilotant la nau, Diputació Provincial, i l'altra és la Generalitat. Un tercer exemple que activa la necessitat de no passar paraula i de plantar cara i de canviar el guió i la rutina i el camí cap a la decadència que estic segur volen evitar, es tracta de les exploracions del servei de PET-TAC. Es treballa en un equip mòbil, llogat, dos vegades a la setmana, arriba un camió i sols atén els pacients del consorci, la resta contra el que seria el disseny o la idea o el model que tenen els professionals del centre, que, torna a dir-ho, fa 30 anys que existeix aquest servei qualificadíssim. Per tant, la resta de pacients, de familiars, de persones afectades, de la Madalena, del General, de Castelló, de la Plana o de Vinaròs, tenen que anar a València en el trastorn que això signifiqui, alimentant a clíniques privades, que és un debat que també cal revisar perquè tots sabem que el retorn, per exemple, del servei de ressonàncies magnètiques ha significat que pareixia impossible, que el públic era ineficient, en aquest sentit ha significat poder-ne fer el doble, tindre més personal i presentar unes xifres
que descualifiquen absolutamente la política, básicamente, señor presidente, de la Conselleria y de la dirección que hi ha hagut fins ara en el hospital, porque gracias a los profesionales de radiología las cosas es fan molt millor y en molta més quantitat, lo cual li vaig dir en el darrer consorci a junta de govern del consorci al conseller Llombart, vull dir, aviso navegantes, vull dir, el que ha fet l'hospital provincial desde el punto de vista de la gestión profesional y pública, posa en crisis todo el sistema de privatizaciones de determinados servicios, externalizaciones, como es voy a decir, que se han registrado aquí y fuera de aquí. No sé quiénes serán los propios pasos, pero seguramente serán bien diferentes porque la consellería en manos de Llombart yo creo que te felizmente es 10 contas. No, pero tant, hi ha motivos de sobra para reaccionar. No me vaig a explayar massa porque estoy a punto de acabar, que este tema no es que sigue. Este es un tema de tots y de vostès es primers o acompañats de tots, porque además el defensor de la defensora del pacient, que la vaig a escoltar l'altre dia, si este tenor de la meva exposició es quasi versallesca desde el punto de vista de que es incruenta absolutamente, es descriptiva, no vol fer mal, vol construir, la defensora del paciente, que yo no sé exactamente quién es, va a utilizar un lenguaje que es debería preocupar sobremanera y deberían correr, pero correr a galope para resolver el tema. La fiscalía está en el tema, los escrits que aquí tenemos copia del Soncòleg, que son los que están en primera línea de foc, la primera trinchera de la defensa de la vida humana y del tratamiento contra el cáncer, son ellos y han manifestado en temps y forma que las cosas no van y las cosas han de restituir, reposar, es el término concreto. La sindicatura de Greuges, etc. Per lo tant, primera parte de la reflexión. Segunda parte de la reflexión, y torne a invocar el discurso del señor Barrachina de fa 10 minuts. Vull dir, la propia condición híbrida de este consorcio fa que en momentos excepcionales y trágicos, dramáticos, como los que yo pensé que estén viviendo, pues es donde un paso al front. ¿Que hi ha antecedents, señor presidente? Sí, no fa molts mesos varen aprovar un crèdit extraordinari de 1.250.000 euros també per a injectar-los al sí del consorci, perquè no tot té que vindre per la via en un moment donat de la conselleria. Ja hem demostrat que és possible una altra extracció, una altra transfusió, per dir-ho en este concepte de fons, per part de la Diputació, si és que de veritat és el gran buque insignia en el que vostès han estat, bueno, jo recorde, no? Dient i accentuant sempre l'enorme valor que significa l'hospital per a la identitat de la província, etc. Jo crec que este és un moment excepcional. La Generalitat, fins a on nosaltres sabem, i vostès saben especialment per el deute que té la Generalitat i per el maltracte que ens ha donat la Generalitat a esta casa i a tots els ajuntaments, empreses, autònoms, voluntaris, ONGs de la província de Castelló, vostès saben perfectament que de la Generalitat ni està ni se l'espera. Per tant, acabem, van dir l'altre dia, d'ingressar uns diners. Crec que van anunciar en premsa 6 milions. Sabem positivament que la Generalitat ens deu de lliure destinació, no que siguin finalistes per a que legalment no puguem derivar a invertir res, sinó de lliure destinació, que poden redireccionar vostès on vulguin, 14,5 milions. Sabem que avui mateixa, la vida no és ironia, és la vida, avui ens porta a descobrir que tenim 3,8 dels 30 i escaig milions d'euros de remanents que tenim, que el senyor Barrachina explicava abans, 3,8 de lliure designació. Jo li dic, senyor president, marques el tanto, done un pas al front, no hi ha inversió més indiscutible, més celebrada, és una hipòtesi però estic persuadit, més aclamada per la ciutadania, no hi ha manera de materialitzar una comunió més íntima entre el que fa una administració i esperen els seus administrats que resoldre esta qüestió. Negocien en la Generalitat un calendari de pagaments per a que ens retornin els diners. Però si avui, ara i aquí, minuto i resultado,
la institució amb liquidesa, amb pols econòmica, amb musculatura que el senyor Barrachina mostra cada dia. Si som nosaltres, si estem en l'híbrid del Consorci Hospitalari, donem un pas al front i aliviem el sofriment, reconeguem el dret a la salut i intentem, en la part que ens correspon, salvar vides. L'aparició de l'alcalde de Castelló en el dia d'ahir no l'entenc. Que l'alcalde de Castelló, després de tots els mesos que portem en el Consorci, ho sap també el senyor, tots els que estem en el Consorci, que l'alcalde de Castelló ahir aparegui anunciant que tot el tema està resolt, bueno, avui és el dia que vostè té la gran oportunitat de confirmar-lo, perquè ell també va dir ahir, i avui és publicat, que jo votaria que sí, votaré que sí a una moció en aquesta finalitat i en aquest contingut. Així la tenen damunt de la taula. Moltes gràcies. Senyor Ondé, té la paraula. Gràcies, senyor president, senyores diputades i senyors diputats. Com la història és ben sabuda i ve de llarg, i n'hem debatut moltíssimes vegades, i crec que en aquest moment ja tot el món sap què hem opinat cadascú, com ens hem posicionat, qui ha anat canviant d'opinió al llarg del temps i qui no. Me centraré en les últimes setmanes, en l'últim, anava a dir microconsell, però el senyor Domingo s'enfadarà, en la reunió aquesta que tenim nosaltres, que no és exactament el Consell de Govern, sinó la reunió que tenim els membres de la Diputació en la gerència de l'hospital, en l'última, i en un representant de la Conselleria, en l'última, este diputat que els parla, i me guardaran de mentir els que estaven allí, va marcar una posició clara i definitiva, que era els dos informes, necessitem els dos informes, l'informe dels tècnics, que ja estava, i tot i que el gerent va fer un amago de fer veure que no el coneixia, li vaig ensenyar en la data de recepció, per tant, el coneixia 7 dies abans, 6 per a ser exactes, i el segon informe del que tenia que emanar del contracte de manteniment que ja existís també i que ahir se va conèixer en la reunió que ahir de vesprada hi va haver entre la conselleria, la gerència de l'hospital i l'empresa. Ahir va haver una reunió amb la conselleria que va donar peu, és veritat, a aquest sorprenent anunci al que feia referència el meu col·lega, el senyor Colomer, per part de l'alcalde de Castelló. Un anunci que en les primeres informacions que apareixien en mitjans, les edicions digitals de mitjans escrits, parlava de l'alcalde consigue, i en les que apareixen avui ja escrites és l'alcalde intercede. Jo no sé si el senyor alcalde se va accelerar linealment i va dir lo que encara no tocava, o si va inventar la justet com va l'home d'èxits personals en la política, se va inventar la inauguració de l'anunci que suposadament havia de fer avui el president, per això després el comunicat diu que sí però que no, i estem, clar, en un impàs que estaria bé que avui se resolguera així. Perquè el que eix de la reunió que se produeix ahir en conselleria és una informació segons la qual l'empresa manté que està en condicions òptimes, sorprenent, però òptimes, que els acceleradors se vagin aturant dia sí, dia també, per avaries o per revisions programades. Ells ho consideren òptim, no tinc els datos, com no tinc els datos no ho discutiré, però per un altre costat tenim ja l'informe dels oncòlegs que diuen que caldria un accelerador, no diuen un nou accelerador, o si per a substituir-ne un altre, un accelerador, per a ser justos i dir el que diuen. El cert és, però, que siguin en dos o siguin en tres, seguim estant molt malament en la ràtio, 600.000 pacients o una població de 600.000 persones per a dos. Per tant, jo crec que estaria bé que ara i així se'ns diguera en què va quedar la reunió d'ahir, si és possible, per a poder-nos posicionar en la moció, en un aclariment per part del nostre grup, que ja l'avancé ara, que és el que vam plantejar ahir en la reunió de la Junta de Portaveus de l'Ajuntament de Castelló. Nosaltres donem suport a la compra sempre i quan la compre la Conselleria, no la Diputació, que és qui creiem que la té que comprar. I això és el que se va modificar ahir en la moció o en la declaració institucional de l'Ajuntament de Castelló, per la raó per la qual nosaltres li vam donar suport. Som partidaris, i ho hem explicat reiteradament, de que cada administració ha de fer-se càrrec d'allò que se n'ha de fer. Hem de ser molt reivindicatius, però creiem que hem de ser reivindicatius en qui li correspon la responsabilitat. Moltes gràcies. Marquès, té la paraula.
Gràcies, president. Bé, el Partit Popular presenta una esmena a la moció presentada per el Partit Socialista des de la responsabilitat de qui sap que tot el treball que s'ha fet i s'està fent en inversions per a noves infraestructures i nous equipaments en l'Hospital Provincial, totes ens conduïssen a una mateixa finalitat, que és dotar a l'Hospital Provincial de la millor tecnologia que li permetisca créixer per a oferir a les persones que ho necessiten d'una millor assistència sanitària en un hospital públic, modern, funcional, com és l'Hospital Provincial, l'Hospital de Castelló i l'Hospital de tota la seva província. I tota aquesta rigorositat que presentem des del Partit Popular en la nostra moció per a recolzar aquestes apostes de creixement tecnològic i d'infraestructures necessàries contrasten en discursos oportunistes que no toquen. Mire, senyor Colomer, sincerament crec que a vostè sols li interessa traure, al seu entendre, un xicot de rèdit polític de l'Hospital Provincial, tal vegada el necessari per eixir en un artícul de premsa com este. Però deuria entendre d'una vegada per totes que en política tot no val i que les seues formes de fer política, senyor Colomer, creen alarma i preocupació social que no són ni les més ètiques ni les més correctes. I per què li puc dir això? Pues mire, li puc dir perquè, conforme ha apuntat el senyor Nom de Déu, vostè, al igual que jo, formem part d'unes reunions mensuals on fa unes poquetes setmanes se'ns va explicar de forma molt clareta com des de la direcció de l'hospital s'havia demanat un informe tècnic a l'empresa que du el manteniment per a que certificara el grau de funcionament real de les màquines destinades a tractaments oncològics. Per aixina, poder, junt a la conselleria, iniciar els estudis necessaris i poder plantejar-se davant del Consell de Govern del propi Consorci, ahir on se decidissin realment les decisions que afecten a l'Hospital Provincial, la reposició o una nova adquisició de nou material. I vostè aprofite tota aquesta informació que li donen de bona voluntat i de bona fe en aquestes reunions del Consorci, aquestes reunions tècniques, per a introduir a l'Hospital Provincial en el seu programa polític electoral de cara a unes properes eleccions, generant, conforme dic, una alarma entre les persones desesperades que poden estar en aquests moments intentant sanar una malaltia. I això no és ètic, senyor Colomer, això no és ètic. Mire, les decisions en quant a noves inversions les determinen les necessitats que emanen del propi servei, avalades sempre per els informes que certifiquen aquestes necessitats. Ni els partits polítics ni els sindicats tenim ni tenen capacitat per avaluar-ho. Tenim la responsabilitat de decidir, això sí, des de la rigorositat d'un estudi previ que recolze les decisions que després se prenen i prenem tots en els consells de govern. Mire, jo entenc la seva preocupació perquè és la nostra, però el que no mai entendré, i ja li ho ha dit en més d'una ocasió, és que s'utilitzi a l'hospital com a arma política, com estan fent vostès. Però pensant-ho bé, no és res que no s'hagi viscut en aquesta casa en unes passades eleccions, però en una altra infraestructura. Me referisc a l'aeroport, el que vostès tant van criticar i tant van criticar. Bueno, pues ara, aquesta legislatura, pues li toca a l'Hospital Provincial. I mire, li ho dic en tot el carinyo del món, ahir s'equivoquen de discurs, perquè si l'Hospital Provincial ha arribat a on és, ha sigut gràcies al treball de la Diputació governada per, encara que els pese, el Partit Popular i per les moltes inversions dels governs populars i la lluita de molts anys d'aconseguir tindre per a Castelló i província un centre de referència vanguardista i en grans professionals al front. Però com no pot ser d'altra forma, no vaig a quedar-me sols en paraules defensant la nostra moció que demana els estudis necessaris que demanen que determinen noves adquisicions. Vaig a demostrar-ho en datos d'un informe que vostès saben que s'havia demanat per part de la gerència, on se certifiquen els datos reals de l'estat de funcionament de les màquines oncològiques i en datos a la mà puc dir-los que les màquines funcionen. La disponibilitat dels equips és del 96,65% d'un i del 98,15% de l'altre, considerats per el sector com a garantia de qualitat tot el que supere el 95%. L'informe conclou dient que els aparatos no estan obsoletos, és a dir, que els pacients tenen la garantia de que funcionen bé i no crear l'alarma social que estan creant de que no funcionen, com algú també, tristament, s'ha encarregat
de repartir panfletos entre els malalts de l'hospital. Això és immoral, jugar en les persones que lluiten per la seva salut i des d'ací deurien de reprovar vostès també aquesta conducta. Mire, l'Hospital Provincial tindrà nous equips en l'esforç econòmic de les administracions, però també sempre en els avals tècnics que ho avalen. Gràcies, senyor president. Moltes gràcies, senyor Marquès. Senyor Colomer, té la paraula. Bueno, bé, moltes gràcies. No entraré especialment en les paraules de la senyora Marquès per molts motius. De totes maneres, jo espero que retire totes les reproches ètics i morals que ens fa el nostre grup, no? Però en tot cas li ho conte al senyor Bataller, perquè el senyor Bataller és que avui pensa tot el contrari, és l'heraldo de tot el contrari que vostè ha dit, del conformisme, de l'enrocar-se en el que tot va bé, que els informes tècnics, que encomanem un informe, que ja valorarem, que el 96%, que tot està en ordre. Vull dir, ha fet un discurs molt preocupant que s'ha quedat vell, perquè és que el senyor Bataller ja està en una altra galàxia, ell està anunciant ja un altre estadi, vull dir, està en un altre punt, està ja anunciant que això fa molta falta, si estan totes les declaracions, que fa molta falta, que això millorarà i que això ja és un fet. I que es parla també en la reunió d'ahir de que hi ha un informe que ja està fet. Entonces, la moció d'avui, que no han tingut a la millor els reflejos, i no vaig, és que no vull ser més negatiu per a res. Si volen, ho voten a favor, i si no ho volen, pues no ho voten a favor, i ja està, no? Però en este tema, a veure si no podrem parlar de l'Hospital Provincial, però si parlen els oncòlegs que han fet pública la seua, el seu cridament d'auxilio per a que se reaccione. Aquí estan tots donant la cara, que això no havia passat mai. Els sindicats, el director mèdic, la defensora del pacient, la fiscalia, el síndic de greuges. Vull dir, si nosaltres en més tacte no podem caminar en aquesta qüestió, en més tacte no podem caminar. He dit al president de la Diputació que si és veritat el que diu el vicepresident Barrachina, si en aquest moment el que té liquidesa i té potencial i capacitat de pressió és la Diputació, que donen un pas al front. Però, clar, i de veritat que acabe, no? Perquè és que ja està tot dit. Acabe perquè ja està tot dit. Si la moció de vostès és iniciar els estudis tècnics necessaris que determinen l'adquisició, senyor Moliner, que no ha revisat el tenor literal de les coses que duen. Si ahir Bataller ja anuncia que es va a comprar, si s'informe avui i ahir es va a tractar que ja està fet, que si hi ha un informe o dos informes, que si ho diu que no fa falta, ja està fet l'informe, però que se veu que n'hi ha una oportunitat perquè malgrat que és car ho compraran perquè la pressió social i perquè s'han donat compte la pressió professional bàsicament dels oncòlegs, dels pacients, dels professionals, dels metges d'allí dins, i crec que ja han arribat a una conclusió, crec que ja han arribat a una conclusió, segons Bataller sí, ara vull que el senyor Moliner me la confirmi aquí perquè tenim dret a saber-lo. Ara me venen en una esmena d'iniciar els estudis tècnics, però si ja estan fets i acabats, que surt publicat avui. Bueno, jo crec que, mire, una carretera pot esperar. Moltes inversions que fa esta Diputació poden esperar, però un accelerador lineal i altra tecnologia que ajuda a salvar vides no pot esperar. Voten el que vulguin en consciència. Punt i final. Moltes gràcies, senyor Landeu, de la paraula. Gràcies, senyor president. Jo espero amb ànsia la rèplica de la senyora Marquès perquè espero eixir d'ací avui en una qüestió un poc més clara que com he entrat fins ara. Vostè ha tingut accés al document, nosaltres encara no, sembla lògic, en fi, suposa que el dia 5 crec que estem convocats de nou, tindrem accés i veurem això, 96,65, 98,15, sabíem des de nit que l'empresa diu que és òptim, perquè és veritat que el contracte diu que per sobre d'un percentatge determinat se li diu òptim i ja està, casa malament, des del nostre punt de vista, no tècnic, jo de tècnic no ho sé, però casa malament en una realitat reconeguda per el propi hospital i és la quantitat de dies que s'ha hagut de suspendre el tractament. No sé com se fan els números per a que arribi el 96, però segur que ens ho explicaran i ho entendrem fantàsticament bé. Ajudaria a entendre-ho si des de la direcció de l'hospital s'hagués de contestar la pregunta que porta formulada des de fa moltíssimes setmanes per part d'alguns sindicats de quants pacients s'han desconvocat, i això no s'ha contestat encara, perquè a mi d'això
això el que em preocupa, i intentant passar de puntetes perquè és un tema massa sensible, em preocupa tant que vostès puguin interpretar que nosaltres fem demagògia quan parlem de la salut de les persones i tal, em preocupa tant això com em preocupa el contrari, quan per boca d'algú del Partit Popular se diu que se suspenga un tractament no afecta el tractament i no afecta el pacient, que és quasi com dir que això és homeopatia o jo que sé què, o que no passa res, o que els estan donant un placebo, i això també afecta a la emoció del malalt i de l'entorn. I per sort o per desgràcia, els que ho han passat de prop sabem com és de sensible tota aquesta història. I no vull parlar més de la malaltia perquè sóc polític i no sóc oncòleg, dic, però els oncòlegs ja han parlat també i han fet un informe que sembla contradictori, no, però que ofereix una solució diferent a la que pareix ofertar l'informe de l'empresa. Vam demanar, i vostè ho recordarà bé, a més crec que vaig estar en la ratlleta de lo agressiu, fins i tot en el representant de la conselleria. Li vaig dir un informe, dos informes, i vaig pegar un cop en la taula, vaig dir la pasta damunt de la taula, s'ha acabat, no hi ha més solució. Bé, vaig estar en aquest puntet, però ja tocava. Els metges diuen que el que diuen, que necessiten un nou aparell. Ja dic, no sé si per a substituir o per a sumar, això no ho diuen, però diuen que necessiten un nou aparell. I l'altre informe ens diu que els que hi ha funcionen a plena satisfacció. No m'ha aclarit res. Volíem dos informes per a prendre una determinació política del que havíem fet i no m'ha aclarit res. Uns en demanen un de nou i els altres diuen que en el que hi ha treballem a plena satisfacció. Per tant, la solució, ja ens diran vostès per on passa, si no és política. I per recordar, i acaba simplement, que no vam ser nosaltres els que vam posar en el debat polític la compra, sinó que va ser l'anterior president d'esta casa, que va dir que comprarien. No vam ser nosaltres, i no vam ser nosaltres els que van dir que compraríem el famós portàtil i tal, que s'aconseguiria per 240.000 euros, que finalment no va ser així perquè l'empresa sí que va equivocar, no tenia dret a la subvenció que esperava poder rebre i per tant ja valia 1,5 milions, que és el que valia la parella. Això va dir el responsable de l'hospital, no hem sigut nosaltres. Nosaltres hem mantingut el que deien pacients, el que deien els malalts, els familiars dels malalts, perdó, el que deien els oncòlegs, la necessitat de, com a mínim, ajustar-nos a les ràtios que tenen en altres llocs. València, 13 acceleradors, nosaltres dos per a 600.000 persones, allí per a cada 200.000 una, si per a cada 300.000. És obvi que fa falta una decisió política al final i jo m'agradaria sentir-la ara i així, si vostès la tenen presa ja, i ens n'aniríem a casa tots molt més tranquils, tancaríem este capítol, si és que se tanca positivament, i si no, espere com a mínim que el dia 5 en la reunió puguem analitzar les dades i tancar definitivament este tema, que els hi assegure que a lo millor a algú li sembla que és molt golós aparèixer tots els dies al diari dient una altra paradeta. A mi me dona molta ràbia tindré que dir que no podem prestar el servei que toca als malalts d'oncologia per raons socials, polítiques i també familiars. Gràcies, president. Bé, senyor Colomer, el discurs que val és este, els datos. Els datos que valen, jo no vaig entrar a valorar els discursos d'altres companys polítics, perquè els datos que valen que el seu discurs és alarmista i que no correspon a la realitat és este. És este. El que diu que realment, en aquest moment, els aparatos estan funcionant segons el contracte de manteniment a un 96,65% i a un 98,15%. I tot el que estigui per damunt d'un 95% és un rendiment òptim, avalat per els propis oncòlegs que en el seu dia van firmar i se plec de manteniment, i se contracte de manteniment. Per tant, tot el demés que pugui dir només se basa en discursos, com dic, alarmistes que distorsionen la realitat. Senyor Nom de Déu, té raó, és un tema molt delicat, un tema molt delicat en el que realment tots ens trobem incòmodos. Tots coneixem o han tingut familiars, per desgràcia, molt propers a nosaltres, que tenen o necessiten d'aquests aparells per a poder lluitar per la seva vida, que afortunadament pues, cada dia té més índice de superació. Però així estan els informes i vostès, conforme he dit abans, coneixien perfectament en aquesta xicoteta comissió que realitzem mensualment de seguiment del funcionament de l'hospital que s'havien demanat aquests informes. El que no n'hi ha dret és que saben que aquests informes s'havien demanat i que anaven a dir-nos realment si feia falta o no feia falta reposar o comprar un aparat nou, se trague pit demanant i alarmant a la societat de lo que n'hi ha no funcione i que damunt no n'hi ha recanvis per a poder-ho fer funcionar. Perquè la gent que està esperant en la seva sala d'espera, el primer que pensa és que bueno, van a entrar-me a una màquina que no sé si funcionarà. I damunt, si me posa dins d'aixa màquina, resulta que com no sé si està ben reparat, no sé si serà efectiu o no serà efectiu. Això no se pot
tolerar. Això no podem tolerar-ho de ninguna de les maneres, i és on vaig, a no fer un discurs alarmista, perquè si ara n'hi ha uns informes que diuen que el rendiment de funcionament és bo dins de les parades que se preveuen en un contracte de manteniment i de servici, i que després damunt apunten que la vida útil dels aparatos, una de la vida útil dels aparatos, està arribant al seu fi perquè en el 2016 s'entén que haurà arribat a la seva fi, pues que es comence a planificar la reposició o compra d'un nou aparato. Això és el que diu l'informe. I això és el que a nosaltres ens dona la força política per a decidir el millor en els diners públics dels nostres ciutadans. Ni més ni menys. Gràcies, senyor president. Moltes gràcies, senyora Marqués. I a la resta de portaveus no em resistís que a fer alguna reflexió al respecte del debat que s'ha mantingut. Si em permeten completar alguns dels dades que ha donat la portaveu del nostre grup. L'any passat, l'any 2014, el Servei d'Oncologia del Provincial va atendre en l'àrea de radiologia a 1.009 pacients. Va haver 13.000 consultes de radioteràpia, un 6% més que en l'any 2013. I es van donar 24.500 sessions, també un percentatge similar de creixement, un 6% més que l'any anterior. D'aquestes 24.500 sessions als 1.009 pacients, va haver dos escrits de queixa dels pacients. Davant dels més d'un centenar d'escrits d'agraïment al servei. Si un es fixa en els percentatges, no diferirien massa dels percentatges que la meva companya Susana Marqués ha donat respecte de l'operativitat que l'informe de la empresa planteja. Els dos acceleradors, tant el més antic com el més modern, superen els dos el 96% d'efectivitat en el seu funcionament, la qual cosa els ubica els dos dins de l'espai del que hauria de ser una vida normal de funcionament de l'accelerador. Aleshores, un es podria preguntar què és el que passa, per què tots els dies en mitjans de comunicació estan apareixent notícies al respecte. El que passa és ben senzill. Falten 89 dies per a les eleccions municipals i 5 dies per a les eleccions sindicals. I molt a veure en una cosa i en l'altra té tot això. I si em permeten, també, especialment en la segona de les coses, en el que falten 5 dies per a aquestes eleccions sindicals, font de les quals ha utilitzat grups de l'oposició per a intentar aprofitar la conjuntura i intentar marejar la perdiu. Avui, els dos acceleradors, com diu l'informe a la que feia referència Susana Marqués, estan funcionant dins dels paràmetres òptims, la qual cosa no lleve que un dels dos tinguera prevista la seva substitució, el seu final de la vida útil durant l'any pròxim. Per això, perquè tenia prevista la seva final de la vida útil durant l'any pròxim, és per la qüestió per la qual se pren la decisió que avui se pren. Dia al senyor Colomer que l'Hospital Provincial es troba en una cruïlla, en una necessitat de decidir entre consolidar o deixar en la decadència. És cert, és una cruïlla en la que fa molt de temps que estem. Creure en l'especialitat de l'hospital com a consorci o incorporar-lo dins del sistema sanitari valencià donant-li un tractament global d'hospital comarcal. O seguim apostant perquè l'Hospital Provincial sigui un referent en oncologia, un referent en salut mental i un referent en oftalmologia des del Consorci com a hospital de referència, o incluïm l'Hospital Provincial dins del sistema sanitari valencià, amb la qual cosa passa a ser un hospital comarcal més, com ho és l'Hospital de Vinaròs o com és l'Hospital de la Plana, un hospital al servei de l'Hospital General, que és l'hospital de referència de la globalitat de la província. En aquest model, senyor Colomer, senyor Nondedeu, sabem perfectament on estem cada un. El Partit Popular ha defensat sempre
que el Hospital Provincial de mantindre la singularitat de gestionar-se des d'un consorci que li permet dedicar-se a una triple especialitat en la qual avui som referència no només en la província, sinó a nivell de tota Espanya. És cert, senyor Nom de Déu, no se calente, que ha tingut el seu torn. El seu model està clar, vostè ho ha dit en reiterades ocasions, senyor Colomer, però no només ho ha dit vostè, fa apenes 5 dies, i en el marc d'aquestes eleccions sindicals d'este cap de setmana va haver una taula redona en la qual els seus grups van participar. El seu portaveu, el portaveu del seu grup, que representava el seu grup, va dir expressament quin era el seu model. El seu model és integrar l'Hospital Provincial dins del sistema sanitari valencià. I va dir més, perquè a més qui exercia de portaveu coneix ben bé el sector, no en va assegut director gerent d'hospitals, no? Va dir que l'Hospital Provincial devia d'assumir el número de cartilles que li corresponguera com a hospital auxiliar de l'Hospital General. Eixe és el seu model, un hospital comarcal, un hospital que sigui el satèl·lit de l'Hospital General perquè li ajuden els seus llits a complementar els serveis de l'Hospital General. I eixe no és el nostre model, eixa és la cruïlla que té davant avui l'Hospital Provincial. Definir ser un hospital comarcal dins del sistema públic valencià o mantindre's en l'especialitat del consorci i en la singularitat de buscar les especialitats. Qui els entén? Com és possible que qui defensa que fugim de l'especialització i ens fiquem en la globalitat ara faci causa d'una maquinària que fa referència a l'especialitat? Si no creuen en aquesta especialització, per a què hem de treballar en aquesta línia? Qui els entén? Parlen vostès dels informes dels oncòlegs. Els oncòlegs han tingut contacte en aquesta casa des del primer moment. El director de l'Institut d'Oncologia, que a més és, per delegació d'aquest president, director de la Fundació Hospital Provincial, nomenament que vaig fer jo sent jo president d'aquesta casa, no crec que faci falta demostrar molt més la confiança que pugui tindre en ell, quan li vaig encarregar la direcció d'un instrument que aquesta casa té al servei de la investigació i la innovació en l'Hospital Provincial. El director de l'Institut Oncològic des del primer moment ha estat informant d'aquesta situació a aquesta institució. I des del primer moment s'ha dut coordinat sabent a què responia tota aquesta campanya i sabent quina era la realitat dels fets que allí estaven ocorrint. Eixa és la situació que viu l'Hospital Provincial i eixa és la cruïlla en la que té que triar. O volem seguir sent un hospital de referència i un hospital d'especialització o volem ficar-nos dins del sistema perquè ens utilitzin com a hospital satèl·lit, al igual que ocorreix en els altres hospitals de la província que depenen de l'Hospital General i del Servei Valencià de Salut. Eixa és la decisió i aquest grup la té molt clara. Aquest grup creu en l'excel·lència en el tractament de l'oncologia, de l'oftalmologia i de la salut mental. I creu en l'especialització de l'hospital com a un centre de referència que ho ha sigut i que ha sabut guanyar-se la confiança per part de la gent. Per això, i sabent que la vida útil de l'accelerador lineal, que té més anys d'antiguitat, acaba durant aquest any, per això, ahir se va prendre la decisió d'adquirir un nou accelerador lineal. Per això, de la mà de l'empresa responsable del manteniment, se va prendre ahir la determinació de comprar un nou accelerador lineal. I avui, ja avui, han començat els tràmits en l'empresa per a poder ficar en marxa tot el procediment d'adquisició d'un equipament que té una sèrie de connotacions, donat que ha de tindre autorització per part del Consell de Seguretat Nuclear, ha de tindre les inspeccions prèvies de l'habilitació, i no només això, ja els anuncio avui també que dins del pròxim mes començaran les obres per a habilitar en el búnquer de l'Hospital Provincial el lloc físic on deu d'ubicar-se aquest nou accelerador lineal. Unes obres que permetran la ubicació en el plaç més breu possible d'aquest nou accelerador lineal. No em puc resistir a subscriure les paraules que la meva companya feia respecte a l'estratègia que vostès han seguit en esta matèria. I des de l'absolut respecte i des de la màxima consideració cap a vostès, que els la tinguin en l'àmbit personal i polític, crec que en aquest tema han tingut una flagrant falta de responsabilitat.
no els importa allò que s'embruta si el que està en joc és un grapa de vots. No els importa allò que s'embruta si el que està en joc és un grapa de vots. El grau de satisfacció de l'Hospital Provincial és del 98%. Tots menys vostès dos. El grau de satisfacció de l'Hospital Provincial és del 98%. Tots menys el senyor Rondedeu i el senyor Colomer. Tots els demés. Tot Castelló està content de l'Hospital Provincial menys dos. El senyor Rondedeu i el senyor Colomer. Eixe és el grau de satisfacció del centre i eixe és la gran preocupació que a vostès els suposa. N'hi ha vegades que donen la sensació que vostès són redactors del caso frustrats, redactors de la tragèdia, redactors de la desgràcia, d'allò que passa roïn, d'allò que quan pitjor van les coses, pitjor pensen o millor pensen que es pot anar a vostès. En aquesta estratègia que vostès han emprès, que suposa que després de l'accelerador tindrà una segona part en algun del resto d'aparatos que l'hospital pugui tindre, segur, en aquesta estratègia tinguin clar que només perden dos. Perd l'hospital la seva imatge o part de la seva imatge i vostès les eleccions, en tota seguretat. Sometem a votació el dictamen, l'esmena presentada pel Grup Popular. Vots a favor de l'esmena? En contra? Abstencions? Se aprueba con el voto favorable del Grupo Popular, el voto en contra del Grupo Socialista y la abstención de Compromís, con lo que decae la moción. Dóna lectura, senyor secretari, al punt número 10. Només una qüestió d'ordre. Vull dir, el tema s'ha aprovat una esmena que mana, que insta a redactar un informe per veure si es compra i vostè anuncia que ahir ja van prendre la decisió de comprar-lo. Només, ja no entraiem més descalificacions que ens ha portat aquest debat. No té torn de la paraula per entrar. Per saber què han votat vostès. La literalitat de l'esmena. Señor secretario, de la lectura al punto número 10. Moción presentada por el Grupo Socialista sobre la pobreza energética y asimismo se ha presentado una enmienda de sustitución por parte del Grupo Popular. Señor Salvador. Sí, gracias, señor presidente. Espero que cuando terminemos este debate sobre la pobreza energética no nos encontremos también en descalificativos personales por no pensar igual que el equipo de gobierno. Nosotros traemos aquí una moción, como hemos hecho muchas veces, con el convencimiento de que podemos aportar, de sumar. Bien lo sabe el presidente de la comisión, en el que el 80% de las situaciones que nos ha traído el equipo de gobierno las hemos apoyado, cosa que no ha ocurrido con las propuestas que nosotros hemos traído. Pero creemos que es nuestra obligación, como grupo de la oposición, traer propuestas que preocupan a los vecinos, porque es una problemática que tienen los vecinos de la provincia de Castellón. Es un problema que, además, se ha visto agravado también en estos días con el tema del frío. Es un problema que es la pobreza energética. Una pobreza energética que se ha agudizado también, o agravado al menos, por la crisis social y económica que estamos sufriendo. El dato facilitado por el Instituto Nacional de Energía en la encuesta sobre las condiciones de vida señala que el 9% de las casas de nuestro país no pueden mantener su vivienda en una temperatura adecuada, con los riesgos que esto comporta, principalmente para personas mayores, ancianos, enfermos y niños. Son unos 7 millones de españoles los que sufren esta situación y unas 45 a 50 mil personas en la provincia de Castellón. España, en este ranking, es el cuarto país de la Unión Europea en pobreza energética y, precisamente, ha sido Europa quien ha instado a los diversos estados a adoptar medidas para proteger a los ciudadanos más vulnerables y luchar contra la pobreza energética. Una petición clara que ha hecho Europa con un objetivo claro, que es garantizar un suministro de energía imprescindible para, a su vez, también garantizar una vida digna asociada a una vivienda y prohibiendo claramente la desconexión de la conexión eléctrica, sobre todo en momentos críticos. Es un derecho, exactamente igual que ocurre con el agua, que a nadie se le corte la luz en situaciones muy delicadas. Las causas que han llevado a esta situación son, como todos conocen, familias con bajos ingresos, la baja calidad de muchas de las viviendas en las que están estas familias o viviendas antiguas y, por supuesto, los elevados precios de la energía.
Tanto el Instituto Nacional de Energía como la Asociación de Ciencias Ambientales constatan esta situación y estos datos. No los aporta el Partido Socialista. El Partido Socialista coge la información de asociaciones que están debidamente cualificadas. Nos constata también que los ingresos de las familias, según esta asociación, han descendido desde 24.474 euros de media al año a 22.145. Los ingresos, por tanto, han bajado 2.329 euros. Si a eso añadimos que la factura anual ha pasado de una media de 913 euros a 1.203 euros, la ecuación está clara. Menos ingresos y más gastos. Estas y otras asociaciones de consumidores reclaman al Ministerio de Industria que actúe para contener los próximos encarecimientos de la factura y proteger a las familias más vulnerables. Si no tomamos medidas, y creo que este es el foro donde podemos hacerlo y de verdad llegar a acuerdos para poder hacerlo así, las consecuencias van a ser más graves, van a ser graves y variadas. Una, la salud precaria por las temperaturas en muchas personas. La mortalidad prematura en ancianos, el endeudamiento y el corte de muchos suministros. Creemos que es necesario abordar esta situación en un contexto de ampliación de medidas, también estructurales, como puede ser también la eficiencia de la eficiencia energética en viviendas antiguas, así como el apoyo público a la rehabilitación de viviendas, que falta hace de paso, y que tanto el Gobierno central como la Generalitat Valenciana no han movido ni un dedo. Con la finalidad, evidentemente, de conseguir mayor optimización de los recursos energéticos y la creación también de empleos derivados de esta acción de rehabilitación. Por todo eso, por este planteamiento que les hago, señor presidente, señores diputados del Partido Popular, desde el punto de vista que les he dicho antes, de sumar, de aportar un debate serio y tranquilo y poder ofrecer soluciones a los afectados, nuestra resolución dice instar al Gobierno de España que de forma inmediata presente davant del Congrés dels Diputats per a la seva aprovació una llei de protecció dels consumidors vulnerables i contra la pobresa energètica. Que la Diputació de Castelló obri d'acord amb els ajuntaments, tots tenen una relació en els serveis socials. Els ajuntaments tenen una relació directa en els serveis socials per a controlar qui són els que poden estar dins d'aquesta situació. Com die, dels ajuntaments, una línia d'ajudes destinada a pal·liar els efectes de la pobresa energètica en famílies i persones en risc d'exclusió social clarament acreditades. Que s'obrin línies d'ajudes per tal de facilitar l'eficiència energètica d'administracions, empreses i particulars, mostrant els nostres recolzaments als nous sectors empresarials i a l'optimització de recursos en matèria d'energia, així com col·laborar i preservar el medi ambient i, evidentment, donar trasllat al Ministeri d'Indústria i a la Direcció General de l'Energia de la Generalitat Valenciana, així com als grups dels Corts Valencianes. Això ho portem per ficar-lo damunt de la taula, perquè prenguem decisions, solucions, que crec jo que no n'hi ha que barallar des d'un punt de vista partidista, sinó d'un punt de vista de gestió d'una diputació que té aquesta corresponsabilitat en els seus veïns. Moltes gràcies, senyor Nadeu. Gràcies, senyor president. La pobresa energètica és una realitat. Negar la realitat o escoltar només una part de la realitat no fa que la realitat desaparegui. Viure en l'Arcàdia feliç en la que alguns de vostès se volen situar fa que el president acabi de dir el que acaba de dir, per exemple, d'aquella taula rodona, on van passar més coses, a més del que ha dit el senyor president, com per exemple que va intervindre un dels nou oncòlegs que va signar el document, dient que era fals que l'Hospital Provincial de Castelló, per al seu dolor, que era fals que fórem un referent en oncologia en cap altre lloc. I que va dir textualment, avui el servei d'oncologia de l'Hospital Provincial és excel·lent, és 10 vegades millor que fa, 100 vegades millor que fa 10 anys, però seria molt millor si formarem part del Servei Valencià de Salut i poguérem intercanviar experiències professionals amb els altres centres. La diferència, va dir, és el provincianisme i el control polític que fa que cada cop que jo faig un comunicat, parlava en primera persona a un congrés internacional sobre oncologia, apareguen les portades dels diaris locals, però ningú no es preocupa de veure si els meus companys de València ne fan 13, i desgraciadament ne fan 13. I això és una realitat que vostè obvia, com volen obviar també altres realitats. Ho estic intentant lligar en el tema d'ara, que no sabia com fer-ho. Ja, però en fi, li tenia que fotre un calbot que me n'ha dit més que un gos. Una família que fins fa un any i mig era una família del que se diu normalitzada, torna de Càritas de recollir 2 quilos d'arròs, 2 paquets de macarrons, mitja dotzena d'ous i 1 quilo de sucre, i quan arriba a casa no ho pot cuinar
perquè li han tallat la llum, l'aigua i el gas. Això és la pobresa energètica. És més, la definició acceptada globalment com a pobresa energètica va fins i tot una miqueta més enllà. No cal que t'ho tallin. Si del pressupost familiar has de dedicar una partida tan important a aquests subministraments bàsics, què te condiciona? La resta de les qüestions bàsiques, com la pròpia alimentació, l'escola dels teus fills, unes sabates noves per als xiquets, això és el que se considera pobresa energètica. I per què produeix això? Doncs perquè l'energia és cara, és molt cara, per el model energètic, etcètera, etcètera, i que en un context de crisi és inassumible per a moltes famílies. Bàsicament, des que els governs del Partit Popular i del Partit Socialista han privatitzat les empreses energètiques. Alguns dels sectors han augmentat en els últims 10 anys les seues tarifes un 78% des que són privades. Qui ho ha decidit? Doncs ho ha decidit, veuran vostès, aquesta gent. Este llistat de persones, bàsicament, en groc veuran els càrrecs públics del Partit Popular que han passat als consells d'administració de les empreses energètiques, en rosa veuran els del Partit Socialista i els que no estan pintats, doncs un parell de Convergència, un del PNV, un Borbón i dos Sicílies i algunes altres famílies importants del món de la política d'este estat. Eixa gent. I aquesta gent ho ha decidit. Els polítics que després de privatitzar les companyies seuen en els seus consells d'administració. Ja ho han vist, en groc els populars, en rosa no tenia roig els socialistes. Al Regne Unit hi ha una legislació específica sobre pobresa energètica que diu, per exemple, que no es pot tallar el subministrament en un domicili a un baix d'un determinat nivell de la caloreta, que diu la de València, que baixa una miqueta el nivell, a partir d'aquest moment, si no es pot mantenir una temperatura suficient perquè hi hagi un benestar en les famílies, està prohibit per llei tallar l'energia. En París, que hi ha una reglamentació molt dura respecte als lloguers i te fan fora del lloguer si no pagues un sol mes, hi ha 5 mesos a l'any on no te poden fer fora de casa perquè fora fa fred. Catalunya va presentar una proposta en aquest sentit i el Partit Popular la va dur al Tribunal Constitucional. La moció socialista reclama una cosa que des del nostre punt de vista hauria de ser de bé comú i difícilment discutible, que és una legislació específica sobre la matèria i nosaltres hi estem d'acord, ni siquiera se pronuncia sobre quina legislació, simplement legislem sobre la matèria i l'esmena del PP des del nostre punt de vista no és acceptable, per tant votarem en contra de l'esmena i ens quedarem en les ganes de votar a favor de la moción. Señor García. Muchas gracias, señor presidente. Voy a ser sensible con este tema. Sensible porque entiendo que efectivamente no vamos a negar, como poco póngannos a los del Partido Popular, por lo menos en el mismo nivel de sensibilidad que tienen los demás grupos. Porque muchas veces cuando oigo hablar del Partido Popular es como si fuéramos unos insensibles. Y esto no es así. Voy a mantener el buen tono. Somos conscientes de que este invierno ha hecho bastante más frío, que ha habido gente que está padeciendo, ha habido incluso muertos por el tema del frío, pero aquí estamos hablando de pobreza energética. Yo también querría decirle que si ustedes hubiesen querido presentar una moción conjunta para debatir una propuesta, saben que yo estoy a su entera disposición para que no venga directamente como moción, que ya vino esta moción en el mes de octubre, ya vino y ya presentamos nosotros la misma enmienda. Lo único es que ahora se modifica con 2 puntos pidiéndole a la Diputación que ponga una serie de ayudas. Le digo que yo le tiendo la mano a usted, que hoy la ha defendido, en el mes de octubre la ha defendido el señor Colomer, para que entre todos juntos, en temas sensibles que afecta a la población, porque la pobreza energética es cuando una familia dedica más de un 10% de sus recursos a pagar el tema del coste energético. Ahí dentro del coste energético hablamos también medidas por parte del Gobierno, que ya lo comenté en su momento, 260 millones para acondicionamiento de viviendas. También comentamos que la Generalitat Valenciana ha puesto dinero encima de la mesa para acondicionamiento de viviendas. El coste energético, les quiero decir que el señor Colomer me dijo que habían 7.000 personas que se habían quedado sin el bono social. Yo he hecho las averiguaciones y se han quedado sin el bono social porque han contratado más de 3 kilovatios, que es lo que permite. El bono social ha seguido subiendo, ha seguido subiendo. Esto es un tema sensible. Pero ¿qué nos encontramos con esta moción? Y no es una enmienda, es la misma enmienda que presentamos en el mes de octubre, porque ya hay mucha cuestión regulada. Actualmente se está redactando el reglamento que desarrolla la ley. Ahí es donde, presumiblemente,
¿se van a contemplar esas medidas que hoy ustedes piden de que no haya corte de suministro eléctrico y algunas medidas más? Se está redactando el reglamento, pero ustedes hoy, yo cuando leí la moción, digo, es la misma que en el mes de octubre, pero con dos cuestiones más. Una, que le piden a la Diputación que ponga ayudas para la gente más sensible, y la siguiente también para el tema de las empresas. El tema de las empresas ya está regulado por este dinero que se está poniendo por parte del Gobierno. En lo otro, actualmente, una administración, una competencia, queriéndola aprobar, seguramente no podríamos aprobarla esta moción. Una, porque el primer punto está cumplido, y segundo, porque no es una competencia directa de esta administración en la que estamos debatiendo este texto. El tema de la política energética es un tema meramente nacional. Y está recurrida la de Cataluña porque se dice claramente que no se puede interferir en algo que es tema nacional. Cuando se apruebe ese reglamento ya veremos hasta dónde podemos llegar. Pero actualmente la Diputación, que ustedes todos forman parte de esta Diputación, no tenemos competencia directa. Yo les pido que la retiren, que nos instemos a negociar algo que sí que podamos aprobar desde aquí, pero actualmente para aprobar esta moción tendríamos que pedir un informe a la Secretaría, como he consultado esta mañana, porque no tenemos competencia directa. Nosotros nos dedicamos a darle cobertura en temas de infraestructuras y en otras cuestiones a los municipios, pero en política energética no podemos interferir. Creo que tendrían que haberla negociado, hablarlo, no presentar la misma moción con dos puntos, cuestión que respeto y que entiendo que este es un tema sensible, y por eso nosotros hemos presentado la misma enmienda que presentamos en el mes de octubre, que instemos al Gobierno de la Nación a que agilice la tramitación de ese reglamento, que es donde tienen que venir contempladas todas estas actuaciones, que algunas de ellas las han pedido aquí. Y a partir de ahí, las demás administraciones sabremos dónde jugamos, tanto la Generalitat como la Diputación. Pero actualmente, con intención de querer votar esta moción a favor, no podríamos, porque no podemos entrar en unas competencias que actualmente no son nuestras directas. Si fuesen nuestras directas, igual que se da en muchos ámbitos por parte de la Diputación, ya estarían en funcionamiento, porque, repito, y acabo esta primera intervención, igual que he empezado, como poco, pónganos en la misma sensibilidad, porque nosotros también somos sensibles y somos conocedores. Y los que estamos sentados aquí desde un ayuntamiento, saben ustedes que hacemos muchas veces ayudas a los vecinos directas. No con el pago del recibo, pero otro tipo de ayudas. Pero con la legislación en la mano, actualmente esta Diputación no podríamos aprobarla, porque lo primero que tendríamos que hacer es pedir un informe al Ministerio de Industria para ver si tendríamos nosotros algún tipo de competencia. Por eso, el Partido Popular hoy presenta la misma enmienda, que se inste al Gobierno a la agilización de la redacción del reglamento, y ese será el minuto uno donde esta Diputación ya sabrá qué papel es el que juega y si tiene algún tipo de competencia. A partir de ahí, no lo duden ustedes, que nos pondremos a trabajar. Muchas gracias. Señor Salvador. Sí, muchas gracias, señor García. Señor presidente, no pongo en duda su sensibilidad. Es más, me consta. Yo no estoy dudando en este momento de que el Partido Popular tenga sensibilidad con este tema, pero esto es un tema que está en la calle, que ustedes, muchos de ustedes como alcaldes lo saben, nosotros también lo sabemos, y entendemos que si vino en octubre o noviembre no se ha hecho nada, después de la época que hemos sufrido de frío, debemos de hacer algo. Sí que es verdad que quizás en algunas cosas no tengamos competencia, pero ¿cuántas competencias impropias hace esta Diputación? ¿Cuántas? Por lo tanto, podemos dar un paso en el tema que estamos hablando, no de regular el mercado energético, sino, señor García, de hablar de ayudas sociales, que en esta casa se dan muchas y variadas. En los últimos años, la factura, todo lo sabe, ha subido, en términos generales, un 60%, frente a un 8,5% que bajaron los salarios. Yo tengo en mi poder, señor García, facturas en las que se demuestra claramente que se está pagando ese 60% que le digo. Y en muchos hogares afectados por personas que están en paro de larga duración, que no perciben absolutamente ningún ingreso, ni tan siquiera los 425 que hace pocos días aprobamos porque no cumplen los requisitos, en el que no es reconocida su dependencia, en el que además tienen que pagar los medicamentos, en el que además deben de pagar material escolar y en el que tienen que decidir cuándo y cómo pagan esa factura, o si pagan la hipoteca, o si pagan la comida de sus hijos y sus nietos, en muchos casos, que tienen que ir. Es evidente, pese a que el señor Montoro decía que los salarios subían moderadamente, que los salarios han bajado. Estos datos no los aporta el Partido Socialista, señor García, ni los aporto en contra del Partido Popular. Es constatar una realidad, que es lo que usted ha pretendido que llevemos este debate, y es el que nos vamos a encontrar, en la realidad.
pero la realidad de aportar soluciones también, si es posible. Nos encontramos, como he dicho, con salarios bajos, con contratos por horas, con contratos temporales, y nos encontramos con una gran cantidad de personas que deben decidir lo que he dicho antes, si pagan la hipoteca, la luz o la comida. Cuando te cortan la luz, cuando te cortan el suministro energético, para que te lo vuelvan a dar de alta tienes que hacer frente a la factura ya no pagada, a la deuda, cosa inasumible por muchas personas. Y además esa alta de la luz supone 90 euros además. Las eléctricas han hecho una jugada maestra. Las eléctricas, probablemente con el consentimiento de algunos políticos que no debían de haberlo hecho y otros que han jugado a favor de ellas, han hecho una jugada maestra, y se lo explicaré. En la factura del recibo de energía eléctrica, han cargado la parte más importante sobre lo que es potencia facturada, el término de potencia. En esta que tengo aquí en concreto, el término de potencia son 72 euros. El término más barato, que es el de energía facturada, que es lo que consumimos, o sea, se paga sobre el fijo, que lo paga todo el mundo, el que ingresa mucho como el que ingresa poco, en función de la potencia contratada. Sí que es verdad, señor Mario, hay muchos que han tenido que contratar 3,3 porque el contador electrónico obliga a contratar 3,3. No les permite tener menos potencia. Por lo tanto, a la jugada maestra está clara. Cargo en el término que todo el mundo paga más, bajo el que tiene que consumir y aun consumiendo menos, pagan más. Pero además que en esta factura, alquiler de equipos, protección eléctrica del hogar y el IVA, el 21%, que tampoco quiero culpar a nadie, nosotros lo subimos 2 puntos a 18, pero el señor Rajoy decía, el IVA es el sablazo que el mal gobernante le aplica a sus ciudadanos. Pues nada más, aquí está la ecuación de lo que está dando para muchas familias lo que supone pobreza energética. En un hogar cualquiera, en un hogar medio de Castellón, podemos encontrarnos con una lavadora 2.500 vatios, una nevera 800 vatios, un termoeléctrico 1.500 a 2.000, una televisión 300 vatios y una simple estufa para calentar un habitáculo a unas personas entre 1.500 y 2.000. Si usted suma todo eso, suma más de 5.000 vatios. 5.000 vatios es la potencia básica establecida por Iberdrola. Se puede contratar hasta 3,3, pero contratando 3,3, 1,5, 2,2 o 4,4, tenemos el problema que el ICP, que es interruptor controlador de potencia, salta y se deja sin energía cuando consumes más. Y seguramente a alguno más de los que hay aquí les habrá ocurrido alguna vez. Salta porque hemos conectado 2 estufas o 3 y no podemos contratar más potencia, porque contra más potencia más vamos grabando. Como le decía, la energía ha subido mucho, los sueldos no han subido, hay mucha gente en situaciones comprometidas y nosotros entendemos que debemos de dar un paso adelante. Le he dicho que los ayuntamientos tienen perfectamente establecido una conexión con lo que significa servicios sociales. Tenemos claramente controladas las personas que pueden estar en riesgo de exclusión, que reciben ayuda de comida, que reciben otras ayudas por la vivienda, por el alquiler. Podemos perfectamente establecer dentro de los servicios sociales de los ayuntamientos y en colaboración con esta diputación, a la que le agradezco que el señor Barrachina nos haya dicho que tenemos 3,8 millones disponibles para poder ejecutar. Por cierto, de lo que sobró de los planes de empleo, señor Sales, simplemente es un matiz, de lo que sobró de los anteriores planes de empleo, podríamos pagar a muchas personas la necesidad de la tarifa eléctrica. Nos hacen falta que actuemos, que se pongan en marcha también planes de rehabilitación de viviendas. Si esas viviendas estuvieran adecuadas, probablemente, y eso ya se tenía que haber hecho hace tiempo, se hubieran generado puestos de trabajo, se hubiera generado una optimización energética de las viviendas y podríamos estar con menos potencia dando más soluciones. Nosotros entendemos que hay que dar un paso adelante, señor García, le tiendo la mano. Nosotros nos mantenemos porque creemos que esta moción es una moción social, no de regulación energética. Creemos que se tiene que actuar, creemos que hay que actuar ya. No podemos esperar más, ya lo hablamos en noviembre, volvemos ahora y que si Galgos, que si Podencos, que si no avanzamos. Yo creo que esta diputación tiene potestad, se tiene que hacer. El Partido Socialista ha traído esta moción sin ninguna crítica política, sin buscar culpables, sino de buscar soluciones. Y buscando soluciones, señor García nos encontrará y tiene esta posibilidad en estos momentos de apoyarla o posteriormente sentarnos evidentemente y hablar de qué manera esos servicios sociales, junto con la Diputación y los ayuntamientos, pueden ir adelante. Porque sí que es verdad que damos subvenciones, en este caso, en muchos pueblos de optimización energética, se están dando para cambiar las luminarias por LED,
sí que tenemos competencias, damos subvenciones a placas fotovoltaicas que no se instalan, a cosas que no se hacen, y a esto, que es un tema de personas que están sufriendo, personas que son votantes nuestros, votantes de ustedes o votantes de Compromís, los estamos probablemente dejando en la estacada. Yo creo que es momento de actuar, no podemos hacer el don Tancredo. Desde esta diputación creo que tenemos competencias, tenemos posibilidades, tenemos dinero y solo falta la voluntad política. Muchas gracias, señor presidente. Muchas gracias. Señor Nondeu, ¿no? Señor García. Muchas gracias, señor presidente. Casi al final, yo no quería llegar a este punto, porque yo entendía que aquí lo que nos preocupaba era la gente que estaba sufriendo, pero usted en su segundo turno, y se lo digo con todo el respeto, ha hecho una serie de prólogo que yo le puedo decir que la imagen cuando llegó el Partido Popular al gobierno, ¿se acuerda usted lo que era el déficit tarifario? Claro, es que yo no quería entrar en este tema, yo entendía que nos preocupaban las personas, que entiendo que también, pero cuando llegó el gobierno a este país el déficit tarifario era enorme. Este mes de enero del año 2014, de 2015, ya se lo comenté a su compañero, la tarifa eléctrica, las facturas han bajado. También le agradezco la clase técnica que me ha dado, pero es que yo en mi vida profesional me dedico a esto. Yo sé que con 3,3 kilovatios que puedes contratar, da para mucho. Usted ha dicho una lavadora, una secadora, una serie de condicionantes. No voy a entrar ahí porque estoy de acuerdo en el fondo. En muchas de las cosas que ha dicho discrepo sobre todo en lo que ha intentado decir del IVA y todas estas cuestiones, porque mucha de la situación económica es heredada y las cosas son así. El informe de la ACA que hablaron en la anterior moción se refería del año 2006 al año 2012. Llevaba un año el gobierno popular. Entonces, claro, esos son los datos que tenemos, los últimos que tenemos. Ya le digo que nosotros estamos de acuerdo en el fondo y somos, como poco, igual de sensibles que ustedes. Como poco. Después cada municipio, como digo, y cada cargo, lo suyo. Y esto discrepo con usted porque no es una cuestión política. Hay algunas competencias que tenemos asumidas que eran anteriores a la salida de la ley que las tenemos que seguir manteniendo. Pero es que esta es una de las claras competencias impropias que hoy por hoy no podemos coger. Ya le digo, le tiendo a usted la mano para que nos sentemos y veamos alguna competencia que tenga cabida dentro de lo que hay. Si no, nosotros estamos en las mismas. No es un tema político, ni es un tema de votar en conciencia. Es un tema de votar en legalidad. Aquí se vota en las votaciones, cuando a mí me dicen voten ustedes en conciencia, yo, mire, yo en conciencia voy a otros lugares. Aquí se tiene que votar legalmente. Si yo pidiese un informe hoy a la Secretaría de esta casa para decirme si es una competencia propia o impropia, seguramente me diría que es impropia. Yo lo que les digo es que retiren ustedes la enmienda o la moción, que apoyen la enmienda, porque ese será el minuto uno cuando el Gobierno apruebe el reglamento de saber realmente hasta dónde podemos llegar. Actualmente, aunque en el fondo estamos como poco igual de acuerdo que ustedes, igual de sensible que ustedes, no puedo votar algo que mañana le puedo pedir un informe a la Secretaría de esta casa y me diga que es una competencia impropia. Aunque esté de acuerdo, pero es que aquí no es estar de acuerdo o no estar de acuerdo, aquí es cumplimiento de ley. Le digo, le tiendo la mano para que busquemos posibles acuerdos para que desde esta casa podamos hacer alguna cuestión en este tema. Pero actualmente, tal cual ustedes presentan esta moción, nos hemos visto obligados a presentarles la misma enmienda que será el minuto uno cuando el Gobierno desarrolle ese reglamento que diga el Estado es lo que hace esto, la comunidad autónoma es lo que hace aquí y las diputaciones y los ayuntamientos harán esto. Mientras tanto, lo único que se puede hacer es poner para el tema de arreglar las viviendas 260 millones de euros por parte del Partido Popular para que se vayan adecuando esas viviendas, 60 millones de euros por parte de la Generalitat Valenciana para que se vayan adecuando, y le doy algunos datos. El bono social en los últimos años ha subido, le digo, pensionistas 0,6%, familias numerosas 15%, desempleados un 40%. 1,4%. Se ha mantenido el bono social. No me diga que la gente que está parada, menos sueldos, eso no forma parte de esto, pero marca claramente la ley que se pueden acoger al bono social los clientes domésticos en residencias con una potencia contratada inferior a 3 kilovatios. Y le digo que da suficiente para una vivienda. Las pensiones con prestaciones mínimas, las familias numerosas, los hogares en los que todos sus integrantes se encuentran en situación de desempleo. Se ha mantenido la misma cobertura y se seguirá manteniendo. Y el minuto uno, para que otra administración
administración que no sea el Estado pueda hacer algo directamente, aprobar alguna ayuda directa, será en el momento el Estado apruebe ese reglamento. Mientras tanto, aunque le digo, en el fondo estamos totalmente de acuerdo, hoy no puedo instar a los compañeros y a ustedes les aconsejo que pidan ese informe a la Secretaría porque no puedo votar algo que seguramente no podría cumplir. Sería un brindis al sol, pero yo no estoy dispuesto a hacer un brindis al sol y sí que estoy dispuesto a tenderles la mano, a trabajar y a buscar puntos de encuentro por los más necesitados. Moltes gràcies. Sometem a votació l'esmena presentada per el Grup Popular. Vots a favor de l'esmena. En contra. Se aprueba con el voto favorable del Grupo Popular y el voto en contra del Grupo Socialista y Compromís. Dono lectura, señor secretario, al punt número 11 dins del despatx extraordinari. Moción presentada por el Grupo Popular sobre la libertad de enseñanza. Señor Sales. Té la paraula. Molt bé. Sí. Molt bé. Bé, l'article 27 de la Constitució declara com a fonamental el dret universal a l'educació. Tots tenen el dret a l'educació, diuen el seu apartat primer, per afirmar després d'un punt i seguit que es reconeix la llibertat d'ensenyament. Esta doble afirmació del precepte no va tardar en ser interpretada pel Tribunal Constitucional en diverses sentències, deixant clar que el dret a l'educació incorpora un contingut primari de dret de llibertat. La condició necessària per satisfer el dret a l'educació en llibertat és la llibertat de crear i dirigir centres docents. Però sols cabe elegir i sols té sentit poder elegir si n'hi ha una pluralitat i diversitat efectiva. No hi ha, per tant, llibertat en la demanda si no hi ha llibertat en l'oferta. Este precepte de la Constitució el desenvolupa posteriorment la Llei Orgànica 8/85, la LODE, que suposa l'acceptació d'una doble xarxa de centres docents, públics i privats, i la creació d'una nova figura, el centre concertat. Tot això seguint el que ja s'havia fet en altres països del nostre entorn, membres de la Unió Europea, com són França o Bèlgica. Les formacions polítiques que en aquests moments aspiren a fraguar un tripartit o un quatripartit o un multipartit a la Comunitat Valenciana després de les pròximes eleccions han llançat una ofensiva per posar fi als concerts educatius si accedeixen al govern valencià. A començament d'any, el diputat de Compromís a les Corts, Fran Ferri, va declarar que plantejava una transició tranquil·la per a la desaparició de l'educació concertada a la Comunitat Valenciana. A continuació va haver d'eixir Mònica Oltra a corregir les paraules de Ferri i afirmar que seria estúpid perquè cobrís gran part de les necessitats de la pública. Però ja no sabem quina de les dues posicions és la certa, si la d'un o la de l'altra, o estan intentant jugar a posar-se la pell de corder per no espantar els valencians. De fet, després d'escoltar el regidor de Compromís ahir a l'Ajuntament de Vila-real, Alberto Ibáñez, tornant a reproduir les paraules de Ferri, no sabem ben bé quina és l'opció en aquests moments. D'altra banda, el fet que en el document polític aprovat per Esquerra Unida a finals d'any advoque per la supressió dels concerts educatius i que siga l'educació de titularitat pública la que atenga completament les necessitats educatives de la població, ha provocat també preocupació en les més de 228.000 famílies valencianes que fan ús d'aquesta opció educativa, els més de 14.000 professors que treballen en els 427 centres docents acollits al sistema de concerts, així com els centenars de treballadors de neteja, transport, servei de menjador, etc., amb què compten aquests centres. La preocupació és tan gran que fins i tot el secretari general del PSPB, Ximo Puig, en una entrevista en el diari El Mundo, va haver d'eixir al pas i a la pregunta de què faran amb els conciertos educatius va respondre: estamos claramente por mantenerlos. Tot i que Pep Lluís Grau, regidor socialista de l'Ajuntament de Castelló, en un debat a finals de 2012, va parlar que la supressió dels concerts era per al grup socialista una utopia. El passat 10 de novembre, el líder de Podemos, Pablo Iglesias, va afirmar que los colegios concertados no se financiarán con dinero público. Donades les fraternals relacions entre Antonio Montiel, secretari general de Podemos a València, i el socialista Ximo Puig, en les que el líder de Podemos ha manifestat l'acostament als socialistes per tal d'aconseguir governar a la comunitat,
la situació continua generant preocupació i incertesa. La veritat és que en aquests moments creiem des del Grup Popular que és hora de dir-li als valencians que el dret a la llibertat en l'educació que consagra la Constitució espanyola no està ni en risc ni en perill. Hi ha, senyores diputats i senyors diputats, un fonament constitucional del finançament públic del dret fonamental a l'educació de llibertat que és a la seva vegada un deure públic i per això se declara simultàniament de satisfacció gratuïta, és a dir, atorga el dret a la plena financiació pública del que imposa com a deure general. I aquest dret a la gratuïtat és reconegut per la LODE, que es deia abans, del 85, per cert, una LODE feta pel Partit Socialista, pactada en aquell moment amb la minoria catalana, i el ministre Maravall, en la seva defensa de la llei, i tal com reflecteix el diari de sessions, i tal com nosaltres hem incorporat a la pròpia moció, diu, va dir en aquell moment el ministre Maravall, un sistema educativo integrado que asegure el derecho a la educación y a la igualdad de oportunidades. Una enseñanza en libertad que fomente la elección de los padres, el pluralismo del sistema, los derechos y libertades exigibles en el seno de los centros. Una educación en la que la norma sea la participación de todos los miembros de la comunidad escolar. Estos son los fundamentos del proyecto de ley. Estos son paraules del ministre Maravall, socialista, estretes del diari de sessions de l'any 83 en la pàgina 2981. Però per si no teníem prou amb això, després de transitar per la LOCSE, socialista, sense canvis, i també en la LOE, la Llei Orgànica d'Educació de Zapatero, en els seus articles 108 i 109, establia el mecanisme dels concerts educatius amb centres privats. En l'article 108, en el seu apartat 4, diu la prestació del servei públic de l'educació se realitzarà a través dels centres públics i privats concertats. I en l'article 9, en l'apartat 2, diu les administracions educatives programaran l'oferta educativa de les ensenyances que en aquesta llei se declaren gratuïtes tenint en compte l'oferta existent de centres públics i privats concertats. Una llei, la llei de 2006, que casualment i després d'escoltar les intervencions, o millor dit, no les intervencions d'avui, però sí les manifestacions en premsa per diferents polítics socialistes, nacionalistes, comunistes, etc., me sorprèn que aquesta llei fos aprovada en el 2006, de forma, crec que va ser un autèntic miracle. Perquè, o sigui, en totes les lleis educatives que l'esquerra ha fet en aquest país, tant la LODE en el 85 com la LOCSE en el 90 com la LOE en el 2006, s'ha contemplat l'existència dels concerts educatius que, per lo vist, no els acaben d'agradar. I ara la LOMCE, la que ha fet el Partit Popular i que no ens enganyem, és una modificació parcial de la LOE, no és, per tant, com diuen, una volta al nacionalcatolicisme, al franquisme i totes aquestes coses, sinó dir que la LOMCE manté l'article 108 exactament igual, no, és que no l'ha ni modificat l'article 108, és el mateix, ni modificar-lo, el de la LOE. Sí que ha modificat el 9, però el 109, però només per incloure principis d'economia i d'eficiència en l'ús de recursos públics. Per tant, dice també l'apartat en el que feia referència a prendre en consideració l'oferta existent de centres públics i privats concertats i la demanda social. Per tant, estem parlant d'uns centres concertats que sempre les lleis que ha fet l'esquerra en aquest país i que ha aprovat l'esquerra en aquest país ha contemplat, però que pel que es veu no els hi acaba d'agradar i estan contínuament creant una situació d'incertesa. Per tant, el que volem des del Grup Popular, el que pretenem en aquesta moció que presentem, és mostrar el nostre recolzament a la prestació del servei públic d'educació, tant a través del règim de titularitat pública i també a través del règim de concerts educatius i així també tranquil·litzar a aquestes 228.000 famílies i 14.000 treballadors que estan treballant o que disfruten en aquests moments de l'escola concertada. Totes dos, tant l'escola de titularitat pública com l'escola concertada, tenen una importància, transcendència i necessitat en l'actual sistema educatiu valencià que no poden estar a la intempèrie per la indefinició política electoral i per el seu tacticisme polític. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Sales. Senyor Nadeu. Gràcies, senyor president. Oh, llibertat, llibertat, quants crims se cometen en el teu nom, va dir la Madame Roland just abans que el tripartit li tallés el coll en la Revolució Francesa. No va ser el tripartit, però bueno, a vostè li vindria millor que fos així. Estic d'acord amb tot el que ha dit. I aquesta és la posició del meu grup. Algun altre dubte?
Sí, si vol li ho detalle, però en fi, és que no acaba d'entendre molt bé. Vostès tenen un problema i és que han descobert ara, recentment, la llibertat, no la llibertat com a concepte, no, la llibertat com a excusa per a defensar qualsevol postura. Tot se fa en nom de la llibertat. En nom de la llibertat van dur a l'empresa, el nom de la llibertat d'empresa van dur a l'empresa Montero a explicar-nos les bondats del fracking. He anat buscant els titulars de l'època. En nom de la llibertat defensen la festa dels bous, en nom de la llibertat modifiquen la llei de l'avortament, en nom de la llibertat defensen ara el dret de les famílies a triar escola, i em sembla bé. Em sembla bé. Cert que seria molt més creïble per a nosaltres si en nom de la llibertat el Partit Popular retirés l'anomenada llei Mordassa, que ens retrocedeix en matèria de llibertats públiques, de llibertats d'expressió i de llibertat de manifestació als anys 70 de Martín Villa i les porres o als 80 de Corcuera i les patades en la porta. Però em sembla molt bé aixecant a la llibertat i m'hi suma. Ja li dic en el seu discurs, no sé, potser hi ha algun detall que no m'hi he acabat de fixar, però crec que el puc subscriure absolutament de dalt a baix. En nom de la llibertat, però vostès van preguntar a les famílies, per exemple, en quina llengua se volien escolaritzar en el carrer Herrero. I dos dies abans, vostès, en nom de la llibertat, van decidir que només se podien escolaritzar en castellà, i només se podia en castellà, i tot i això, la majoria, 12 sobre 20, van tatxar la papereta i van dir que ho volien en valencià, i se van escolaritzar en castellà, perquè vostès, en nom de la llibertat, imbuïts no només per el poder de les urnes, sinó per la gràcia que té haver estat tocats per la mà d'un déu menor des de l'Olimp i convertir-los en la sabidoria suficient com per a poder rectificar l'exercici de la llibertat de la població quan s'equivoca i no tria el que vostès volen, ho van rectificar, perquè en nom de la llibertat van dir vostès que, cas contrari, no hi hauria educació en castellà en el centre de la ciutat, tot i que les famílies del centre de la ciutat havien decidit, en nom de la llibertat, educar a les seves filles i als seus fills en valencià. I ho fan ara en castellà perquè vostès, en nom de la llibertat, han corregit el mal exercici de la llibertat que fa la ciutadania quan se'ls hi pregunta. És veritat que la concertació de serveis públics forma part de l'ordenament jurídic, sí, és una manera com una altra de prestar els serveis, també pot ser útil per a les escoles, de fet, les primeres escoles concertades, i en això no li falta raó al senyor Sales en subratllar-ho, la primera concertació d'escoles, si la memòria no ens falla, se produeix en governs socialistes en un moment on la pressió demogràfica fa que apareguin molts alumnes i no tenim les dotacions suficients, també perquè veníem d'on veníem, però no les tenim, i diuen ells en aquell moment, escolta, resulta més àgil, més ràpid, més còmode, més econòmic, i per tant prestarem millor servei a la societat, que és del que es tracta al cap i a la fi, concertar en algunes empreses privades que presten serveis com si foren públiques, que no construir-les noves, correcte? Correcte? No ho posem en dubte. Ara passa al revés, ara sembla que la piràmide poblacional s'ha invertit. Ara vostès, i vostè notablement, senyor Sales, perquè té les competències en l'Ajuntament, recorda sovint que hi ha menys alumnes i que per tant no calen tantes unitats, i nosaltres diem, doncs si no calen tantes unitats, desconcertem-ne algunes. A vostès això els sembla desconcertant, per lo vist, però és tan legítim concertar-les en una empresa privada perquè presti un servei públic com quan ja no el necessita, i si servei, perquè ja en tinc prou en el que és estrictament públic, deixar de concertar-les. És tan simple com això el que està dient el meu grup, així, en les Corts i a tot arreu. I no és només una qüestió ideològica, que podria ser-ho i seria lícit, però no és només una qüestió ideològica, és una qüestió lògica. El contingut de les matèries que se donen en les escoles és el mateix, per tant no se tracta de poder dirigir a veure si aixina allò que diuen vostès de vegades de la enginyeria social que vol fer la perversa esquerra, no sé quantos, obviant que les polítiques del Partit Popular expulsen de les universitats a les classes més desfavorides, això no és enginyeria social aparentment. Bé, és tot una altra cosa, és un altre debat que ja el tindrem quan tinguin ganes. En qualsevol cas no es tracta de poder controlar el que s'explica perquè el programa és comú, és el mateix en unes escoles i en les altres. Es tracta, si de cas, que en les escoles públiques, estrictament públiques, el professorat ha passat un control de qualitat que se diu oposició, i mentre no se'm digui el contrari, és la millor manera que tenim des de lo públic de saber qui és el millor mestre per als nostres fills i les nostres filles. En la concertada no, tot i que se paguen diners públics no,
l'empresa, en el dret de la llibertat d'empresa, tria el personal que vol. A mi què m'agradaria? M'agradaria que els funcionaris en general, i en aquest cas de l'ensenyament, reberen una educació permanent, un reciclatge permanent més sòlid del que reben ara, però com a poc, avui hi ha els quinquenis del professorat en la pública venen associats a determinats cursos de formació continuada. En la privada no. En la privada jo no tinc cap garantia de saber si tenim o no tenim els millors professors i com ho paguen diners públics, em sembla que hauria de tindre una part d'aquest control. Però en qualsevol cas ja m'està bé, no vull entrar tampoc en aquest tema. Dic que els resultats dels alumnes, al final, quin és el resultat dels alumnes? Any rere any, quan passen a l'institut i després a la universitat, els que hi arriben i tal, les estadístiques demostren que la pública té un grau d'excel·lència, no sé si un grau d'excel·lència, però un grau superior, millor, que el de les concertades i les privades. És així. Així se veu en els exàmens d'accés a la universitat i així se veu quan passen a l'institut. I això són els informes oficials que fan Ministeri i Conselleria, que tampoc no ens ho inventem nosaltres. Per tant, és en defensa de la qualitat que nosaltres ens posicionem, com ens posicionem. I per últim, per no fer-ho molt més llarg, com és vostè un xicotet error en el fragor de la batalla, ha parlat de 228.000 famílies que van a la concertada, no, 228.000 alumnes, alguns tindran més d'un fill, és diferent. La xifra que dona vostè són 228.000 alumnes, que no vol dir 228.000 famílies, potser són menys, igual, no és important. Però quan vostè afegeix així, com qui no vol la cosa, no? És que hi ha 14.000 professors, és que hi ha el personal de neteja, en la pública també, o és que quan la conselleria anul·la una línia no hi ha interins que se queden sense feina? O és que quan des de l'Ajuntament de Castelló, per exemple, o des de l'organisme que sigui, se revisa un contracte a la baixa de neteja dels centres públics, no se contracte menys personal i fan menys hores? Sí que se contracte menys personal i fan menys hores, se perden llocs de treball. Per tant, això són vasos comunicants, senyor Sales, l'educació en el seu conjunt, a mi em sembla acceptable, no? Em sembla molt bé que hi hagi concertada també, em sembla fantàsticament bé, no a mi, al meu grup. Simplement diem, en el moment en què no hi ha alumnes suficients per omplir totes les aules que en aquest moment tenim en marxa, vostès decideixen buidar les públiques, nosaltres optem, en defensa de la nostra llibertat i del nostre criteri també, que preferim desconcertar algunes de les places per el que he dit abans, per criteris de qualitat de l'ensenyament. Espero haver-li aclarit quina és la posició del meu grup, perquè és esta, en les Corts, així, en Vila-real i en qualsevol altre lloc que tinguem representació, perquè és esta la que figura en el nostre programa. També, i deixem que ho diga perquè està bé subratllar-ho, també perquè som plenament conscients que ha sigut precisament en algunes de les escoles avui concertades on els moviments de renovació pedagògica, fins i tot en els moviments en defensa del valencià, han sigut més actius i més eficients. I avui han acabat en el món de la concertada. Per tant, no és una qüestió de que concertada, dimoni, ni res. Simplement creiem que en un moment on no hi ha alumnes, ho diu vostè, suficients per omplir totes les aules, i algunes s'han de tancar, nosaltres creiem que per qualitat és millor tancar les concertades i mantindre les públiques. I l'ocupació que pugui haver vores afectada en les concertades, a la baixa, se millora en la pública a l'alça. Moltes gràcies, senyor Col. Senyor Sales. Gràcies, senyor president. El que no m'ha aclarit el senyor Rondedeu és si votarà a favor o no la present moció. Tampoc sé si el grup socialista la votarà a favor. En qualsevol cas, sí que m'agradaria dir-li diverses coses. Bueno, primera, els professors no tenen quinquenis, tenen sexenis. Bueno, és un matís, no passa res. La segona és que de les guillotines de la Revolució Francesa van néixer els règims de llibertat i els règims liberals del segle XIX. Per tant, els liberals de lliçons de llibertat no ens ha de donar ni una. Tercera, el col·legi del Col·legi Herrero no digui mentides, no se li va preguntar a les famílies quina era la llengua, se li va preguntar al Consell Escolar, que és molt diferent de preguntar a les famílies, per tant, argumentativament no me val i sa resposta. Parla vostè de desconcertar, clar, parla vostè de desconcertar, però vostè sap que en la Comunitat Valenciana han sigut més de 6.000 les famílies que no han pogut anar a una escola concertada per voluntat pròpia, si estem parlant precisament de llibertat, de que les famílies puguen escollir l'opció educativa que vulguin, en aquests moments l'oferta educativa
concertada que té la Comunitat Valenciana és insuficient per satisfer la voluntat de les famílies. Per tant, no podem estar parlant de desconcertar, com està dient vostè, i el que tenim que anar precisament és al contrari, és a poder donar satisfacció a les necessitats de les famílies. En qualsevol cas, la postura del Grup Popular és la de mantenir en aquests moments aquesta doble xarxa que dona satisfacció a la voluntat dels ciutadans valencians, a la voluntat dels ciutadans castellonencs, que és el que vulgui, sempre dins dels paràmetres de qualitat exigibles, que no sé tampoc d'on s'ha tret molt bé vostè el que unes escoles són molt millor que uns altres. Jo li puc dir les escoles públiques, que són molt bones, li puc dir les escoles concertades, que són molt bones, i li puc dir les públiques, que no són tan bones, i les concertades, que no són tan bones, entre altres coses, perquè els resultats objectivats d'unes proves, inclús estadístiques, tenen moltíssim a veure en moltes altres circumstàncies, en l'entorn, en el context, etcètera, etcètera. Ho dic perquè també moltes voltes tenen la costum de desqualificar, a base de prejudicis ideològics a l'escola concertada, qualificant-la d'un cert elitisme, coses de... No, que no dic que ho hagi dit vostè avui, no dic que... però solen descalificar-la i li puc assegurar, evidentment, que n'hi ha moltíssims col·legis concertats que donen servei d'atenció a barris marginals, a situacions desafavorides, i en aquests moments són unes escoles necessàries i imprescindibles en el sistema educatiu valencià. En qualsevol cas, torno a dir, l'interès d'aquesta moció, evidentment, és el de tranquil·litzar a aquestes 228.000, diu senyor Rondedeu, que no seran famílies, perquè potser ne són dos. Així que és que va, bueno, pues no seran 228.000 les famílies i seran 228.000 els alumnes escolaritzats en les escoles concertades, és 14.000 treballadors, sempre en aras a sostindre aquesta doble xarxa de qualitat que els espanyols des de l'any 85 ens hem dotat i que entenem des del Grup Popular que respon perfectament a les necessitats de llibertat d'elecció de les famílies de cara a l'educació dels seus fills. Gràcies. Gràcies, senyor president. Molt breument, no sap d'on m'he tret aquests informes de la Conselleria, que els publica i els penja en la seva pàgina web per escoles, i d'ahir els han tret després de cribar-los. Segona, respecte al Col·legi Guerrero, té raó en el que vostè diu, però se va presentar dos dies abans, van decidir que només se podia matricular en castellà, i aleshores sí que van ser les famílies les que van anar a inscriure els seus fills, les famílies, ja no el Consell Escolar, les famílies, i tot i que en el paper només se donava l'opció de castellà, de les 20 que se van anar a matricular, 12 van tatxar castellà, van posar València, per tant, en fi, no sé si no m'havia explicat bé, però és així. És així com va ser la cosa. I ja està, ja no hi ha molt més que afegir, ja li he dit. Nosaltres entenem la necessitat en moments determinats de la concertada, no se planteja la desaparició de la concertada, el meu grup no planteja la desaparició de la concertada, planteja una qüestió d'oportunitat, i ja he dit, no només ideològica, sinó sobretot lògica des del nostre punt de vista, en el moment en què no hi ha prou alumnes per a cobrir tot l'espectre, doncs nosaltres preferim una opció i vostès ne prefereixen una altra. I quan vostè me parla d'aquesta estadística per la que hi ha famílies, digui que no, però en fi, és així, vostès decideixen un model, prefereixen un model i nosaltres preferim un altre i ja està, és tan simple com això, si no, no estaríem debatent. I vostès diuen que encara hi ha famílies que s'han quedat sense poder matricular-se en la concertada, cosa que jo no poso en qüestió, però és obvi que hi ha desenes i desenes i desenes de famílies que s'han quedat sense la possibilitat de matricular-se en València quan també ho havien demanat. I això també és la llibertat dels pares i mares. Desenes i desenes i desenes. No només en les escoles, no només en el Col·legi Herrero, sinó sobretot després quan s'accedís a graus superiors. En la universitat que acabem de premiar, on és una fal·làcia dir que ni el 25% de les classes són en València, és una fal·làcia, ni en els instituts ni en cap altre lloc. Sometem a votació, per tant, entenc que no hi ha cap paraula més sol·licitada, la moció presentada per el Grup Popular. Vots a favor de la moció? En contra? Abstencions? Se aprueba con el voto favorable del Grupo Popular y la abstención del Grupo Socialista y Compromís. Dono lectura al punt número 12 del despatx extraordinari. Moción presentada por el Grupo Socialista sobre el transporte público. Señor Pérez. Sí, molt bé, gràcies, president. Dir que el passat dia 3 de febrer la Conselleria d'Infraestructures, en aquest cas governada pel Partit Popular,
va presentar un projecte de servei públic de transports de viatgers que un test, en aquest cas, que suposa retallar serveis als municipis d'interiors, sobretot, no? En aquest cas, en alguns casos, suposa la retallada de més del 45% de lo que serien les línies de transport. Línies com la d'Altura València, Castelló-Morella, Catí-Vinaròs, en aquest cas també se veuria afectada pel tema de que sols se quedaria un viatge d'anada, i altres, no? Altres que enllacen també a altres llocs, com Castelló-Sant Mateu o Segorb-Terol. I en aquest cas, els municipis d'interior tornen a ser els grans perjudicats, sobretot per aquesta llunyania dels llocs administratius, dels llocs sanitaris, en els quals, sobretot, aquesta població major, que no té capacitat de transport, primera, perquè era un transport ja de per si deficitari, i segona, pues perquè no poden agafar el cotxe, se veu, novament, se veurà els seus drets, se veuran mermats per aquest test publicat, com dia, en el Diari Oficial de la Comunitat Valenciana. Este projecte empitjora el de, com dia, el deficient servei actual, no? Suposaria que, per exemple, en casos com la comarca dels Ports, una persona que volgués anar a l'hospital no tindria la possibilitat d'anar i tornar en el mateix dia. Suposaria que tindria que baixar per la tarda, per la vesprada, esperar-se al dematí a les gestions administratives o a l'hospital i tindré que fer nit lògicament en un lloc com pugui ser Vinaròs o com pugui ser Castelló. Igual que com dia la comarca d'Esports, altres comarques, dels quals pues, ja hi ha molts alcaldes que estan alçant la veu davant d'este decret, com l'altre dia veiem també l'alcalde de company nostre, de Teresa, i bueno, dir que altres danys col·laterals que es produirien també seria la pèrdua de llocs de treball, que en aquest cas aquestes persones que presten aquest servei i que actualment tenen com a base, pues, per exemple, fico un exemple de Morella, pues, perderien aquest lloc de treball i sens dubte, si se té que apostar per la vertebració del territori, això és la puntilla, a aquesta vertebració. Ja fa molts anys, que crec que fa aproximadament 6 anys, la Conselleria va tornar a presentar un projecte, en aquest cas de transport públic, al qual molts alcaldes ja vam alçar la veu, en aquest cas no van tindre cap tipus de suport per part de la Diputació, i va ser precisament aquest alçament de veu dels grups de l'oposició, en aquest cas dels grups del Partit Socialista, que vam pegar, per dir d'alguna manera, pues un colp a la taula per dir que ens tornaven a marginar per part de la Conselleria, que tornaven a deixar els pobles novament abandonats, va fer que paralitzarem aquell avantprojecte que se va presentar en el seu dia. Estos alcaldes estem lluitant des de fa molts anys en què se millorarà aquest servei. Contradictòriament ara s'empitjorarà. Demanàvem que se millorara pues, perquè hi havia, per exemple, els caps de setmana no hi havia servei que pogués portar a la gent als nostres pobles. Demanàvem que se millorara perquè era un servei que no responia a la demanda actual que hi havia per part de la societat que viu en l'interior de la nostra província, i en el seu moment van demanar un tipus de transport que se pogués denominar a la carta, en el qual van treballar molts dels alcaldes en la Conselleria d'Infraestructures, però que mai la Conselleria d'Infraestructures ha dut a terme i el va obviar. Per aquests motius, pues, davant d'aquest nou colp al món rural, davant d'aquest colp a la vertebració del territori, davant d'aquest colp a lo que seria la província de Castelló, demanem, lògicament, a la Diputació de Castelló que s'adherisca a plantar cara a aquest test que ha presentat la Conselleria d'Infraestructures i que s'insta pues, a la Generalitat Valenciana, com diem en la nostra moció, a retirar els projectes de servei públic de transports de viatger. No sols això, sinó que també pues, fica al seu abast com a responsable, diguem, també d'aglutinar els pobles i en aquest cas les seues demandes,
el ficar per part de la Diputació tots els seus mitjans tècnics i econòmics per a tirar endavant pues, ajudes a pal·liar aquest dèficit de transport que molts pobles inclús ja no tenen. O sigui que hi ha alguns pobles que cal recordar en aquest cas també que per part de la Diputació en altres pressupostos se pal·liae econòmicament aquest dèficit de transport, com per exemple poder ser Vallbona i Villamalur, que, en els quals se corregia pagant una quantitat de diners, enguany en el pressupost actual no ha desaparegut també, en la qual per part de la Diputació també s'ha deixat de banda i s'ajuda a aquests pobles d'interior. Jo no obstant també volia dir que vaig veure, bueno, he vist avui una nota de premsa en la qual vostè, senyor Moliner, insta a constituir una mesa sobre la mobilitat. Sí que li agraïc o benvingut, bueno, li dic, a aquest esforç que per part del grup municipal, per part del grup de la Diputació Socialista, durant molts anys s'han presentat ofertes a aquesta casa per part de tirar endavant precisament aquest pla de mobilitat territorial. Ha sigut una aposta que Francesc ha fet durant moltíssims anys. En aquest últim plenari d'aprovació de pressupostos era una de les propostes que des del grup socialista plantejàvem a aquesta Diputació, però que en molts casos s'ha fet cap cas omís. La veritat que queda una mica en l'aire o el dubte de dir que si ara no hagueren hagut aquesta demanda per part o aquesta moció per part del grup socialista de la Diputació, què s'hagués fet, no? Què s'hagués fet? S'hagués obviat totalment aquest test per part de la Diputació i s'hagués arxivat i s'hagués continuat sense ajudar en els pobles? O simplement gràcies a aquesta moció que presentem com a grup de l'oposició, com per exemple també s'ha fet anteriorment en el tema de l'accelerador, en el tema de l'hospital, pues, gràcies precisament a aquest treball de l'oposició i s'insta en aquest cas a la Diputació a que prengui mesures i a que actue. No? En aquest cas, sí, és cert, el de la taula de mobilitat, benvinguts a esta lluita, benvinguts a esta reivindicació històrica, com diu així en aquest test que és avui publicat als mitjans de comunicació, perquè nosaltres en aquesta reivindicació històrica estem des de fa anys i nosaltres, lògicament, estem lluitant per a que la vertebració del territori i la igualtat d'oportunitats pues, sigui real. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Pérez. Senyor Adeu. Gràcies, senyor president. Nosaltres estem bàsicament d'acord en la proposta del Partit Socialista, però és veritat que restem també a l'espera després de l'oferta que va fer vostè ahir en la Junta de Portaveus, que potser s'hagués pogut concretar ja abans, via esmena, no sé, però en qualsevol cas, pendents de la proposta que vostè faci i de com sigui rebuda per els ponents la seva proposta, ens posicionarem finalment. Perfecte, senyor Folgado, té la paraula. Sí, moltes gràcies, senyor president. Seré breu perquè coincidim, estem d'acord en el fons, pese a la seva descripció alarmista a la que ens tenen acostumbrats i que tampoc en aquesta ocasió han volgut vostès deixar d'aprofitar. D'acord en el fons, entenent el fons com la preocupació per la garantia i la millora del transport públic en la nostra província. Compartim aquesta preocupació i aquestes ganes de treballar per millorar-lo, que pese al seu alarmisme li he pogut entendre entre línies. No compartim les seues solucions. Mire, m'agradaria posar a la gent en situació el per què ara, el de què estem parlant. En la Comunitat Valenciana hi ha 89 concessions de transport regular de viatgers en autobús de titularitat autonòmica. D'aquestes 89 concessions n'hi ha una gran part que ja s'han finalitzat, que ja estan caducades. D'elles 8 en la nostra província. Això ha fet que la Generalitat, per garantir el transport públic, hagi tingut que plantejar projectes de servei públic de transport de viatgers que venen a ser les bases per atraure aquestes noves concessions que han de garantir el transport públic. I ahí és cert que la Diputació deu estar. I per això li diria que no compartíem les seues solucions, la seva forma d'estar en aquest moment. I el president, vostè diria, ha llegit avui en la premsa, tal vegada si li haguera consultat al seu portaveu, li haguera pogut contar en persona com ahir el president de la Diputació anunciava
en Junta de Portaveus, per també la importància de l'assumpte, anunciava la predisposició i la voluntat d'esta casa d'impulsar no llevant una solució per a aquest problema que hem d'afrontar, sinó impulsar una mesa provincial de mobilitat que ens servisca per atendre aquest cas i tots aquells que ens ajuden a garantir i millorar, com dia, el transport públic en la nostra província, que, com vostè ha dit, compartim en la preocupació i en l'interès que se solucioni. Li diria que seria breu perquè el que vull oferir-li, el que vull plantejar-li, és que retire la seva moció, que viste l'oferiment del president, que és un oferiment que on vostè ha demanat 2, li n'han donat 22, que on vostè diu presentem al·legacions, o presenten, vostè realment diu presenten al·legacions, el president li diu sentem-nos junts, vostès, els tècnics, els alcaldes implicats, treballem junts i preparem aquestes al·legacions. I quan hàgim aconseguit en una política proactiva per millorar i garantir aquest transport públic de qualitat que volem, quan hàgim aconseguit això, quan tinguem solucionat el tema del transport i dels projectes que ara se presenten, seguirem plantejant altres propostes. Per això, perquè entenc que la proposta que el president portava ja temps treballant i que en aquesta moció se feia indispensable ja presentar, és necessari que vostès retiren aquesta moció i els demane que se sumen a aquesta nova proposta que no ve més que a reafirmar el compromís del president per solucionar aquells problemes als que ens afrontem dia a dia, que ve a reafirmar la transparència de la gestió en la que està treballant aquesta casa i que ve a reafirmar una vegada més les ganes de generar participació. Jo crec que si per alguna cosa també passarà aquest equip de govern i aquest president a la història, serà per les ganes, la voluntat de fer gran aquesta província i fer-ho entre tots. Gràcies, senyor Pérez. Bueno, senyor Folgado, jo la veritat que no soc alarmista. La realitat és que si vostè visquera en un lloc, un poble d'interior, veuria les dificultats que pateixen aquesta gent que dia a dia no pot baixar a un hospital simplement per a fer-se la seva visita rutinària i li té que demanar al seu veí que li tingui que portar. És que no soc alarmista, senyor Moliner, vostè viu molt lluny de la realitat, perquè viu en un nucli urbà en el qual està perfectament connectat en les zones tant administratives com hospitalàries. Vull dir, visqué vostè la realitat, s'ha fet els carrers dels pobles i en aquest sentit no soc alarmista de res. Li plantejo la realitat dels pobles d'interior que pareix que no conegue. Per altre costat, dic que en aquest cas en la Junta de Portaveus se va plantejar això, la nostra moció se va presentar anteriorment a la Junta de Portaveus, en la qual, lògicament, nosaltres ja teníem aquest plantejament. Haguerem vostès pogut presentar una esmena a aquesta moció instant a que el que nosaltres proposem així, que és que la Generalitat corregisca aquest atac constant i aquesta aixina contra el transport públic d'interior i aquest abandonament total de l'interior en el que és la vertebració del transport públic, s'hauria pogut sumar a aquesta esmena, perquè jo crec que, perdó, s'hauria pogut sumar a aquesta moció, perquè jo crec que és una moció que és constructiva en aquest sentit, simplement planteja, lògicament, treballar tots junts, i estem a la Diputació a treballar precisament tots junts, i així, si haguem presentat una esmena, tal volta s'haguem també sumat. Jo veig la proposta de la taula, la veig lògicament positiva, nosaltres la nostra moció l'anem a continuar presentant perquè creiem que la Generalitat deu corregir aquesta actitud i que lògicament, en aquest cas, si hi ha una taula en els quals, no sé, fent menció a les paraules de Mario, no sé, fins a quin punt, per exemple, tot el tema de les competències, doncs bé, si la Diputació creu que és competència seva, també ens sumarem, no és competència, doncs bé, ens sumarem igual, lògicament, i l'ho dic perquè, com dia, encara que no sigui competència nostra, els alcaldes, en aquest cas molts alcaldes d'interior, fa anys que lluitem perquè la Generalitat canviï aquesta política cap al món rural. O sigui, que canviï la política de dir que això em resulta deficitari per a no corregir
per a no corregir aquests serveis públics que té l'obligació de corregir. Vull dir, hi ha serveis públics que han de ser deficitaris, però que n'hi ha que mantindre, i això és així. I en aquest cas, nosaltres mantindrem i en ratifiquem la nostra moció perquè crec que és algo que, a més, el Partit Popular hauria de sumar-se i, lògicament, treballar també i instar al seu propi grup, en aquest cas de la Generalitat Valenciana, les Corts Valencianes, a que retire aquest text que és de veres un atemptat nou, un atemptat contra el que és la vertebració del territori. Moltes gràcies. Senyor Nondeu, no? Senyor Fogal. Sí, moltes gràcies, senyor president. No m'ha entès en lo d'alarmista. Alarmista no era per l'explicació, per el problema que hi ha damunt la taula, que no se pot imaginar quan el compartim i quan el coneixem. Possiblement la gent que vivim en un nucli de població que tenim més facilitats, quan tenim la sort, i ho fem tots els dies, de patejar i estar tot el dia a peu de carrer també en l'interior de la nostra província, entenem i d'alguna forma tenim una major sensibilitat d'entendre els problemes que té aquesta gent. Per això veiem darrere de cada obra, de cada carretera, i si és que en ocasions vostès qüestionen, veiem una millora de la qualitat de vida dels nostres ciutadans perquè els aproxima i els permetís millorar aquest servei de comunicació, no tan sols de transport públic, també de comunicació quan se desplacen en el seu propi vehicle. Per això ens pareix importantíssim. Li dic alarmista perquè vostè no creu que hi hagi una solució. I ahir, en aquest derrotisme és on crec que està el problema que no podem compartir. Lamente que no hagi retirat la moció perquè nosaltres no podem votar a favor d'aquesta moció i li vull desgranar els 5 punts. El sext és remitir a les altres administracions el que avui s'acordara. Els 5 punts que vostè planteja i per què no podem aprovar aquesta moció. El primer és instar al govern de la Generalitat Valenciana a retirar els projectes públics de transport de viatgers. Vostè està demanant que se retiren, que no se traguen, uns projectes de transport públic de viatgers que són necessaris perquè, com li he explicat abans, i era l'inici de tot aquest debat, les concessions han caducat. I per a poder garantir que hi hagi transport públic, és necessari que existisquen aquests projectes que, com li he explicat, són les bases per a les concessions futures. I vostè està deixant en el limbo, està deixant sense solució, un problema real que hi ha damunt de la taula. Com hi ha que afrontar-lo? El problema no és, o la solució no és retirar-lo. El que deu fer un polític, que per això estem així, és encarar el problema, tindre, com li dia, una actitud proactiva i aportar solucions. El que hem de fer és pujar en el carro d'aquest projecte i dins del pla d'al·legacions defensar els interessos dels castellonencs. No que mirar cap a un altre costat, no que desaparegui el problema, no perquè se'n vagi al projecte no n'hi haurà problema, el que n'hi ha que fer és encarar-lo. I per això el convidàvem a participar i el seguim convidant en aquesta mesa. Mire, la segona proposta és completament incoherent. La primera era que se retire el projecte i la segona que vostès fan és que se al·legui al projecte. Vostès estan en una mateixa moció demanant que se retire i a renglo seguit demanant als tècnics de la casa que al·leguen. Això és evidentment una incoherència total. I vostè pareix que entenga el que les al·legacions existisquen com un atac d'una administració a una altra. I pareix que a vostè li agradaria que el PP de Castelló tinguera que al·legar a algo que ha fet el PP de la Comunitat Valenciana en la Generalitat i que això li dona cert joc polític per a dir que Moliner al·lega algo que ha fet Fabra. No és cert. Vostè jo crec que entén mal el pla d'al·legacions. Jo almenys l'entenc com una participació activa en allò que s'ha plantejat. Hi ha un projecte damunt de la taula que té una exposició pública de 30 dies que no és per a queixar-se, és per a sumar, que és per a millorar. Vostè ho té en el cap com que és un atac d'uns contra uns altres, no? Aprofitem aquest pla d'al·legacions i dins d'aquesta mesa que afortunadament, i jo crec que encertadament ha plantejat el nostre president, tindrem temps tots de presentar aquestes al·legacions. El tercer punt, diu la Diputació Provincial de Castelló, manifesta la seva adhesió a tots els escrits i manifest de ciutadans i entitats públiques o privades que es presenten. Mire, això jo puc entendre que vostè pot ser que siga, que per vostès pot ser que siga una actitud habitual. Allò de ficar-se darrere d'una pancarta sense preocupar-se ni de llegir el que posa la pancarta. Allò de firmar un manifest sense preocupar-se ni de llegir el que diu un manifest.
Però això que pot ser que siga vàlid per a vostès no pot ser un acord vàlid per a aquesta corporació. Nosaltres tenim que sumar-nos i adherir-nos a aquells manifests que defensen l'interès general. Podria vindre una empresa i demanar, en les al·legacions, que se li ficara una línia d'autobús pròpia per a la seva empresa. Si nosaltres votarem a favor d'aquesta moció, ens adheriríem a un interès particular. I aquesta casa, els diputats que assistem representant a tots els alcaldes, als regidors i, per tant, als veïns d'aquesta província, tenim que defensar tan sols a l'interès general. Per tant, possiblement, allò de ficar-se darrere les pancartes sense llegir el que posa és possiblement un mal camí. El quart punt, demanar la suspensió cautelar del projecte fins que no es resolguen les al·legacions. I això és l'AIOU de les tramitacions administratives. Evidentment, fins que no se resolguen les al·legacions, no s'activarà el projecte. Però això passa així, passa en València i passa a tots els llocs. Això és una cosa evident. No pot ser una proposta perquè això, senyor Pérez, és llei. I per últim, el cinquè, diu que per el cas que la Generalitat continuï amb les seues intencions de retallar serveis, s'habilita per part de la Diputació els recursos econòmics suficients i així me va vindre al cap la moció que vaig haver de defensar en l'últim plenari en què se mos acusava a nosaltres i especialment al nostre president de ser sumís i de no reivindicar i de, per buscar solucions, assumir competències que no són pròpies. Escolta, me dona la sensació que vostè així ha tirat la toalla i diu, bueno, i si no tenim cap capacitat d'aconseguir el que volem, doncs ja ho farem matos pel nostre compte. No. No. El que hem de fer pel nostre compte és, junts, i espero que vostès estiguen, i que els alcaldes afectats estiguen, i que els tècnics estiguen junts, tots treballant, no uns contra els altres, tots junts, puguem arribar a la conclusió i puguem demanar-li, a través d'aquest pla d'al·legacions proactiu, positiu, puguem demanar-li a la Generalitat allò que necessitem. Mire, en ocasions dona la sensació, i vostè tenia l'oportunitat retirant la seva moció de fer-ho, i no ho ha demostrat, que quan un presenta una moció ho fa per dues coses. En aquest cas jo crec que ha quedat en evidència que vostè, que se li havia oferit un lloc on se van a prendre les solucions, ha preferit tindre un espai de mà en la premsa i ha preferit mantindre la seva moció per a mantindre aquest espai en la premsa quan el que el president li va oferir ahir en la Junta de Portaveus era un lloc al seu costat per a treballar junts per la nostra província. Moltes gràcies a tots. Queda oberta esa porta que plantejaba el señor Folgado de constituir esa mesa y de oferirlos el que puguen retirar la moción. Crec, sincerament, que en el segle XXI tindre la òptica de que la solució del transport de viatgers en la nostra província passa única i exclusivament per la fórmula concessional que històricament la Generalitat ha tingut, és tindre una visió absolutament sesgada de quina és la realitat avui en dia. No crec que a ningú se li ocorrisca que pensar que la qualitat de vida d'un municipi puga dependre avui de que a les 6 i quart del matí isca un autobús que baixi avui tots els dies a Castelló i torni a pujar a les 5 de la tarda. Crec que hi ha que tindre una apertura de mires, una visió molt més àmplia i pensar que possiblement aquest sistema no sigui eficient, que sí que cal acabar en moltes de les concessions que la Generalitat té avui damunt la taula perquè siguin concessions que avui no tenen sentit i que hi ha que treballar de la mà totes les administracions, Generalitat, Diputació i Ajuntament, per a buscar les fórmules més eficients, més modernes i més ajustades a les demandes de la població avui en dia. Pot ser, hi hauria que preguntar-li als ciutadans què és el que volen abans de prendre una decisió i crec que això és l'oferiment que es fem en aquesta taula, per això es demanava que lleven en aquesta moció. En tot cas, no puc no congratular-me quan sentís de boca d'un portaveu socialista dir que quan la Generalitat ataca el món rural hem d'acudir a la Diputació per a que el defenga. Crec sincerament que no hi ha alguna cosa que a un representant popular el pugui omplir de més satisfacció. En cas de mantenir la moció, el grup socialista l'hauríem de sometre a votació. Vots a favor de la moció presentada? ¿En contra? Se desestima la moción en consecuencia con el voto en contra del Grupo Popular y el voto favorable del Grupo Socialista y Compromís. Donem pas al punt de pregs i preguntes. Senyor Bou. Moltes gràcies, senyor president. Senyores i senyors diputats,
El grup socialista té documentació oficial segons la qual la Diputació hauria concedit ajudes econòmiques a diversos projectes urbanístics en el municipi de la Vall d'Alba. Donat que la Fiscalia de Castelló ha obert diligències per a conèixer si l'encara alcalde del municipi i abans vicepresident d'aquesta Diputació i diputat d'Infraestructures podria haver-se beneficiat del càrrec en benefici propi, li vaig a fer unes quantes preguntes. És a dir, és coneixedor aquesta Diputació que la plaça de la zona coneguda com Mas de Roures figura entre les ajudes concedides per aquesta institució amb 35.000 euros, on precisament l'alcalde de la Vall d'Alba és propietari junt a altres socis d'un complex turístic? És coneixedora aquesta institució que l'acondicionament d'aquesta plaça realitzada amb ajudes de la Diputació es publicita com a pròpia d'eixe complexe i no com a un espai públic? Són vostès coneixedors d'altres ajudes concedides per aquesta Diputació que beneficiava finques propietat de l'alcalde de la Vall d'Alba en voreres, allumenat, en red de sanejament, en un vial propietat del senyor Martínez en la Pelechana, entre la Pelechana i la Pelechaneta de Vall d'Alba, amb 35.000 euros, o a la depuradora de la Pelechana en 60.000 euros en una finca propietat del senyor Martínez? Ha començat algun tipus d'investigació o expedient informatiu per a saber quantes altres ajudes, aquestes i quantes altres ajudes més, ha obtès l'alcalde de la Vall d'Alba que han sigut beneficiari, que han pogut beneficiar-li personalment o que han pogut fer augmentar el seu patrimoni? Això per una banda. I per una altra banda, li voldria fer dos precs. Mire, ara farà quasi bé un any, li demanava que parlara, que tingués una reunió en els sectors econòmics i en els alcaldes dels municipis afectats per la Nacional 340. En aquella moció on vostès deien que aquest any era l'any de les infraestructures a la nostra província i moltes altres coses. Doncs bé, el que li demanen en aquesta ocasió, una vegada vist que en el tema de la Nacional 340 l'única cosa que han fet és deixar passar el temps, el que li demana, com deia, és una volta més, senyor president, que prengui la iniciativa de reunir-se amb els alcaldes dels municipis afectats per tractar el tema després de la decisió del Ministeri de Foment d'obligar a passar tots els camions per la AP7, amb la repercussió que això tindrà per a molts pobles d'esta província i per a moltes de les economies familiars. Li vull afegir que també ja en aquests moments, després d'aquella moció que vam parlar de la 340, ja hi ha alguna de les empreses que ha hagut de tancar, generant el conseqüent atur en alguna població, com per exemple Torreblanca, per ficar-li un exemple. Jo el que li demano, una vegada més, és el que ja li vaig demanar entonces. És a dir, tingui una reunió amb els alcaldes, tingui una reunió amb els sectors econòmics de tot aquest recorregut de la 340, per tal de que el Ministeri no acabe imposant l'anar per la AP7. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Si em permet, li conteste als dos assumptes directament. Respecte del segon, li diré que tots els alcaldes afectats que han sol·licitat una reunió amb este president l'han tinguda. Tots. No, vostè l'acaba de demanar ara, la tindrà, però hasta ara no l'havia demanat. El que l'ha demanat és que l'han demanat. Els que l'han demanat per aquest tema, l'han tinguda i ha sigut diversos. I és més, els empresaris del seu poble que l'han demanat també l'han tinguda. Els empresaris del seu poble que han volgut parlar amb mi també l'han tinguda i també s'han reunit amb mi i m'han fet arribar la seva preocupació. Per tant, crec que no tinc cap problema en haver tingut les que he tingut i tindre tantes com ne vulguin vindre, dels empresaris del seu poble i de l'alcalde del seu poble i de tots els empresaris i alcaldes de tot el recorregut que han volgut tindre-la i que fins ara l'han tinguda. I respecte del primer dels temes que vostès plantejaven, ja sol ser un clàssic en aquesta casa el que en el torn de precs i preguntes es tira la pedra i s'amaga la mà. Sí, que és un clàssic. Comença a ser un clàssic el que un aprofita el torn de precs i preguntes per intentar buscar-se un hueco de mà en un breve en la premsa, en la pàgina del pleno, per a tirar la pedra i amagar la mà. Ho van fer, senyor Bou ha tingut el torn de paraula, li pregue per respecte i per educació que respecte el meu, tal com fa millor respecte del seu. En el passat plenari ho van veure, en el passat plenari es va tirar dos pedres, el dia següent van dir ja, vingueu, parlem, i del que s'havia dit se va desmuntar
al minut següent. Inclús en alguns casos ni siquiera assistint a veure la documentació. Avui tornem a intentar-ho per una altra via. Vostès han fet respecte del tema que vostè planteja durant aquests dies, pública comunicació de la seva voluntat de dur davant d'entitats judicials el que s'investigui el tema. Jo, des de luego, sap que en aquest àmbit la màxima col·laboració tindrà la Fiscalia o els jutjats per a ajudar-los a esclarir qualsevol qüestió d'uns assumptes que vostès plantegen i que puguen sembrar-li sombres de dubtes, una sèrie de punts o d'ajudes en plans provincials d'esta casa, que van votar a favor tots els diputats de la corporació, de tots els grups polítics, i que, per tant, aquells que els van votar seran responsables del que va poder ser. Jo no el vaig votar, no estava així. El que sí que li dic és que per part d'esta casa hi haurà màxima col·laboració per a investigar tot allò que corresponga, tots aquells projectes que corresponguen i que s'ajusten en procediment administratiu a allò que els plans provincials deuen de tindre. I, des de luego, saben vostès que tindran tota la col·laboració per esclarir qualsevol sombra de dubte i que, des de luego, no li quedarà a aquest equip de govern la sensació mai de no facilitar la màxima transparència per a que ningú sembre dubtes del mateix. El que sí que es pregaria és que quan un vulgui vindre així a sembrar dubtes, vinguin alguna prova un poc més fehaciente del que vostès intenten tots els plenos, perquè després els acaben no eixint bé. I l'únic que fan és intentar guanyar en el curt plaç el regat del moment, a veure si poden eixir satisfets. Vostès han acudit a la Fiscalia en tota la documentació, vostès van votar a favor tots els punts que vostès mateixos han portat a la Fiscalia, per tant, ja diran quan corresponga i quan s'acabi la investigació si és que hi ha algun tipus de responsabilitat. I nosaltres, entretant, col·laborarem en tot el que puguem per a que tinguin tota la informació i la decisió que se prengui estigui el més basada possible. Senyora Pérez. Sí, el passat dimecres ens enteràrem per la premsa que el govern d'Espanya havia fixat una ruta de residus nuclears que travessa tota la província. D'aquesta ruta ningú ajuntament afectat era sabedor. Voldria saber si la Diputació de Castelló era coneixedora o no era coneixedora i també si pensem fer alguna cosa en contra, des d'aquesta institució, en contra d'aquest projecte. A veure si és cert, igual que abans hem parlat pel tema del transport, si tots junts, també Generalitat, Diputació i Ajuntaments, puguem fer front a aquest transport de mercancies perilloses, no sé si dir-ho mercancies perilloses o molt perilloses, i aconseguir que no passarem pels termes municipals dels municipis de la nostra província. No era coneixedora aquesta institució i ja hem recabat i estem demanant la informació per a tindre tot al nostre abast i no tinc cap inconvenient en compartir-la amb vostès quan la tinguem. Senyor Pérez. Sí, gràcies, senyor Moliner. Bé, una miqueta no ho tenia previst, però un poc per al·lusions de lo que ha dit vostè, és un prec. Jo en cap moment vaig intentar sembrar un dubte, vaig dir l'altre dia una cosa objectiva. Suposo que ho diria per lo de sembrar dubtes que s'ha convertit. Em referic a una pregunta que vaig fer sobre unes beques. No sé si s'anava per aquesta línia o no, però bé, en tot cas vaig dir... Però bé, en tot cas vaig dir una cosa objectiva, si se vol transparència de l'administració, transparència de saber que el ciutadà sàpiga qui són els destinataris d'aquestes ajudes. Això és la transparència que vostè està dient des d'aquesta tribuna. Llavors jo en cap moment vaig sembrar cap dubte, vaig dir una cosa objectiva, és així en aquest cas. Ho compartim. Per un altre costat, bé, fer diverses preguntes. La setmana passada sí que li vaig preguntar sobre el tema de la Serrania Celtibèrica. És un projecte que jo crec que ja és un SOS per part, en aquest cas, dels municipis rurals, encara que potser el diputat de Desenvolupament Rural no ho compartisca perquè veig que assentís negativament. No, Domingo, que està sentint negativament que potser no ho compartís. És un SOS que estem llançant, jo crec que ja des dels municipis rurals, no sols de la Comunitat Valenciana, sinó d'interior de moltes autonomies a l'administració central, bàsicament, i en aquest cas
fer, intentar fer un front comú. Allí estem sumant diputacions que ja estan adherides de tots els grups polítics, és així, és de tots els grups polítics, i en aquest cas s'està intentant lluitar des de tots els pobles, que són pràcticament des de Burgos fins ací a la Comunitat Valenciana, doncs estem intentant lluitar perquè l'administració, en aquest cas estatal, se doni compte que el despoblament és un problema. I dic que el despoblament és un problema perquè en aquest moment no figura en l'agenda política com un problema. De fet, els números són que en 1840 teníem 800.000 persones en aquesta zona i actualment són 400.000 persones. I això són dades objectius, són 400.000 persones menys. És la meitat, no? I d'ací 40 anys que no tinguem que dir que són 200.000 persones menys i que hi ha tota una sèrie de pobles que també han desaparegut per la seva despoblació, no? I això està passant ací a Castelló també. Entonces, sí que ens agradaria conèixer quina és la postura d'esta casa respecte a intentar sumar-se a este projecte que creiem que és positiu no sols per a la província de Castelló, sinó per a tot el país, per a intentar sumar i intentar corregir aquesta despoblació que està afectant a tants i tants pobles i que, en aquest cas, la Unió Europea sigui coneixedora d'aquest despoblament i participi activament en aquesta zona o euroregió que se pugui crear. Dir també... Concrete, per favor, expres... Bueno, sí, no, bàsicament va ser perquè la pregunta... La pregunta va ser que... Sí, l'he entès perfectament. L'únic que demana és que els que venen ara que ho intenten concretar un poc més, anar a intentar... Vale. Li concretaré, doncs... Estem al mes de febrer del 2015. L'any passat, per aquestes dates, no sé si existia el problema de l'aigua com a tal, del subministre de, per exemple, Ares i Villafranca, per posar-li un exemple. No sé si existia o més endavant ha arribat que podien hi haure sequera, se va anar veient que podien hi haure aquest problema. Jo li ho dic a febrer perquè actue. Ares i Villafranca tenen solucionat el problema de l'aigua? Una pregunta molt concreta, perquè jo crec que de l'any passat no s'ha fet absolutament res. En el tema precisament també de la Confederació de l'Ebre, dir que vostè, senyor Moliner, i crec que aquesta casa la veritat que fa un gran treball a l'hora d'intentar aconseguir i aconseguís grans titulars de premsa, d'un tema que precisament vostè com a president de la Diputació no té competència, si parlem, que és l'aigua de conques. En el tema de la Confederació de l'Ebre, vostè va plantejar que ja està la solució, que en el mes de desembre ja se soluciona de tot, i bàsicament, jo crec, senyor Moliner, que és una venda un poc de fum, o no, un poc no, és una venda de fum. En aquests moments el que hi ha és el plan de conca que està exposat al públic, en el qual la Diputació pot presentar les al·legacions que diu el senyor Folgado per tal de construir. Nosaltres des dels ajuntaments també ho anem a fer, presentar les nostres al·legacions, i aquest plan de conca està a exposició pública durant 6 mesos, des del mes de desembre fins al mes de juny, en el qual durant aquest període de temps lògicament no va hi haure cap solució a l'aigua, per almenys en aquests pobles. Però és que després d'aquest període d'al·legacions, senyor Folgado, està el període de solucionar les al·legacions, en el qual ens anirem al desembre del 2015, en el qual durant tot aquest any no hi haurà ni una sola solució hídrica i ninguna sola proposta econòmica que pugui donar solució al tema de l'aigua en la comarca dels Ports per part de la Confederació de l'Ebre, perquè estem parlant que ens anem al Plan de Conca 2015-2021, són 6 anys, se ficarà en marxa en desembre del 2015, com a molt, en un període de... Concrete la pregunta, per favor. Concrete. Simplement és concretar. Bueno, en aquest cas, li insto, no és pregunta, li insto a que, lògicament, sí, treballi per la província per presentar les al·legacions perquè aquest plan de conca pugui comptar com farem també els ajuntaments, en les propostes per a que tindré l'aigua garantida, perquè fins a aquests moments, des de també més de 4 anys del període de govern de Rajoy, no ha entrat ni un metro cúbic, torno a repetir, en la província de Castelló. Gràcies.
Moltes gràcies, senyor Pérez. Respecte de l'últim que ha dit, és cert, tots els plaços respecte a l'aprovació del plan de Conca que vostè ha dit, possiblement el seu argument d'instar-nos a fer alguna cosa més tindria tot el sentit del món i té tot el sentit del món el que es faci, llevat que durant tot aquest temps i a pesar de no estar aprovat el plan de Conca, esta casa no és que no s'hagi quedat de mans cruzades, ha estat treballant cosa a cosa en els tècnics de la Confederació de l'Ebre per a poder definir una sèrie de projectes concrets que vaig tindre ocasió de presentar fa ara algo més d'un mes en una reunió en un poble de la província. Vaig tindre l'ocasió, a més, de poder detallar exactament quines eren les ubicacions d'aixos embassaments, vaig tindre l'ocasió de concretar les capacitats i el pressupost de cada un d'aixos embassaments i pues, lamente que això, que com dic, vaig poder anunciar fa ara un mes, no sigui per a vostè suficient el que estiguem treballant per a poder definir un projecte i el poder-lo concretar i el poder-lo anunciar en un lloc, a més, que estava clarament afectat per el tema, que era el seu poble. Per tant, més clar, aigua. Mai més hem dit. Senyor Colomer, té la paraula. Sí, tres qüestions molt breus, senyor president. Fa poc va sortir una crítica severa a la política que es porta en el centre educatiu de Penyeta Roja en matèria deportiva, que venia signada, o sigui, s'han significat públicament dues persones en un passat esportiu honrós, més que honrós, no? Olímpics i fins i tot una medalla d'or. Per tant, ahir es fixen una sèrie de consideracions que desvelen una certa dinàmica de marginació, d'exclusió, com a que segurament seran conscients d'esta reflexió pública que fan dos deportistes de Castelló, molt significats en la nostra història al deport, pues simplement és no per a que me contesten avui, sinó per a que prenguin interès i per a que en una propera sessió pues, facin els canvis que han de fer o no, les explicacions que siguin convenients. No? Suposo que saben del que estic parlant, si no seria un problema, perquè abans hem felicitat o hem designat un guardó a un deportista i estos són la nostra història més brillant del deport que s'han significat públicament. Suposo que sabran de què va, si no s'interessa, senyor president, li faig aquest prec, perquè crec que el que ells critiquen públicament, i ja és difícil que un deportista pues, baixi a l'arena de la crítica político-social, pues, jo crec que es mereix la pena que li presten l'interès adient. Dos, parlant sense sortir un poc del recinte Penyeta Roja, fa dos mesos li vàrem cursar una petició de visitar el centre ocupacional per a persones discapacitades de Penyeta Roja que fa 6 anys que està acabat i tancat. Nosaltres volem anar a visitar-lo, crec que tenim dret per a exercir, per a qualificar el nostre treball de fiscalització del govern en un tema d'extraordinària sensibilitat social, formació per a persones discapacitades, vull dir, són els últims dels últims de la fila, vull dir, crec que mereix una resposta. No sé si hauran perdut les claus, però en tot cas han perdut la cortesia de fer-nos saber si podem anar o no. Ens diguen algo, vull dir, diguen que no podem anar i ja està, però que estaria molt bé que contestaren i si volen anem tots plegats, anem una delegació de tots els grups polítics a visitar un centre que ha pagat esta casa, que fa 6 anys que està fet i està tancat en el que és una icona, una verdadera icona d'una mala pràctica administrativa institucional de les polítiques socials. I per últim el convide, ja que li anem a otorgar en tota la satisfacció i en tota la convicció i fermesa del món a la Universitat Jaume I la màxima distinció, estaria fantàstic, senyor president, que en la vespre o en els dies que queden acompanyaré este acte en un reclamar per la via que vulgui, però de manera efectiva al gran Morós, al gran hermano, per dir-ho així, de València, que pague i introduïsque claretat i certeses en el futur financer de la Universitat Jaume I. Estaria molt bé. Gràcies. Moltes gràcies. Tots els diputats, s'alça la sessió.